l'organització d'aquestes jornades, que serà conduïda per mossèn Antoni Pérez Mendigure, que aviat el tindrem en general, només breus paraules per presentar-lo. Nascut a Tarragona el 13 de 1973, ja comencem a tenir una edat com tots. Ordenat com era per dir a la Catedral de Tarragona al maig del 92, o sigui ja fa 22 anys, haurà un problema de treball. A nivell d'estudis, quinquenni d'estudis eclesiàstics a la Facultat de Teologia de Catalunya, llicenciat en Teologia Bíblica a la Universitat Gregoriana de Roma, cursos 2008-2012, i actualment prepara una tesi doctoral sobre l'Evangeli de Marc a la Facultat de Teologia de Catalunya. Ha estat vicari del Vendrell, de Sant Fructuós de Tarragona, Santes Creus, Pla de Santa Maria, Sant Pere i Sant Pau, les Pallaresos fins l'any 2020, i actualment és rector de Constantí. O sigui, jo tenim una doble vinculació amb el tema de Tecla, doncs des de Constantí també pel seu càrrec de la Catedral, secretari notari del Tribunal Eclesiàstic de Tarragona, membre de l'equip directiu de l'Institut de Ciències Religioses de Sant Fructuós fins al 2016, director del Secretariat d'Animació Bíblica de Tarragona del 2015 al 2020. Actualment és professor de Nou Testament a l'Institut de Ciències Religioses de Sant Fructuós, canonge de la Catedral de Tarragona des del 2018 i des del mes de febrer degà president del capítol de la Catedral de Tarragona. També comissionat al Catecumenat de Tarragona, període de la Real i General de la Congregació de la Puríssima Sang i conciliari de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de la Ciutat. O sigui que des del seu paper com a prevere, com a eclesiàstic, coneix molt bé tot el paper de l'Església a la ciutat i també aquest lligam amb la cultura tradicional i popular com a Santa Tecla o com també és un element importantíssim de la fet identitària de Tarragona, que és la Setmana Santa. Quan a Santa Tecla va col·laborar amb l'organització del Congrés Internacional celebrat el 2011, i en va ser 10 anys, Tecla deixeble de Pau, Santa d'Orient i Occident, i és coeditor del llibre El culte de Tecla, Santa d'Orient i Occident, que recull una part d'aquestes actes d'aquest congrés i es va publicar per l'Ateneu Sant Pacià. És a dir, una persona prou vinculada i coneixedora que perfectament podrà conduir la sessió d'aquesta tarda, que precisament ja és la de tancament d'aquestes jornades. Posem? Gràcies, Joan, per aquesta presentació i benvinguts tots, doncs, a aquesta tercera sessió d'aquestes jornades divulgatives sobre l'arribada del braç de Santa Tecla. Permeteu-me en primer lloc un agraïment de part meva, però sobretot del capítol que represento, del capítol de la Catedral que represento en aquests moments, a totes les entitats que han organitzat aquestes jornades i altres activitats per a commemorar un fet transcendental, la història de la nostra ciutat, com és l'arribada de fa 700 anys de la relíquia de la nostra patrona, Santa Tecla, que tant estimem i honorem els tarragonins. Després de les dues jornades anteriors, a les quals es va presentar, ho sabeu perfectament perquè vau poder-hi participar, molts de vosaltres, el context històric i polític del moment històric de l'arribada d'aquesta Tarragona, com era aquesta Tarragona i el culte a Tecla, en el moment de l'arribada del braç, i la segona, el ric patrimoni escultòric i cultural que el culte a Santa Tecla ha ofert a la nostra ciutat. Avui, sota el títol Religiositat Popular, Teatralitat i Manifestacions Artístiques, som convidats a reflexionar sobre uns interessants elements referenciats a Santa Tecla i a la nostra ciutat, que segur que enriquiran el coneixement de tots els presents amb les sàvies aportacions dels ponents d'avui. Endinsem-nos, doncs, a la temàtica d'avui, a la primera reflexió que porta per títol la construcció d'un culte cívic, Santa Tecla i la ciutat de Tarragona, que ens ofereix la doctora Francesca Espanyol, que des de l'any 1987 és professora titular d'Història de l'Art
a la Universitat de Barcelona. Actualment, vicepresidenta dels Amics de l'Art Romànic, entitat que va presidir des del 2009 fins a aquest any 2021. Ha participat en nombrosos congressos sobre art medieval, congressos nacionals i internacionals, sent organitzadora d'alguns d'ells. Ha comissionat i assessorat diverses exposicions d'art medieval i ha dirigit projectes d'investigació centrats en l'art de la Corona d'Aragó d'època gòtica, entre els quals l'heràldica aplicada a l'estudio de l'arte gótico català i el corpus d'escultores en la Catalunya gòtica. La seva tasca d'investigació han estat publicades en prestigioses i importants revistes especialitzades, algunes de les quals han estat dirigides per ella, on és o ha estat membre del Consell Assessor, com Anuario de Estudios Medievales, Ambar, Estudis d'Art Medieval, Amantes de Historia del Arte, Emblemata, i Descobrir l'Arte. La seva tasca investigadora s'ha centrat en l'art medieval de la Corona d'Aragó i els altres regnes cristians penínsulars. Ha treballat sobre arquitectura, escultura, iconografia, promoció artística i art i litúrgia. En referència al tema de la conferència d'avui, ha estudiat i publicat sobre sepultures de sants, sobre el culte a les relíquies i els seus, i també sobre determinades devocions. Voldria destacar, entre moltes, la llarga llista dels seus estudis, també perquè va estar enquadrat en un context cívic com el que ens ocupa i ocuparà la xerrada del culte de Santa Tecla en el context de la construcció d'un culte cívic, doncs el de Santa Eulàlia de Barcelona. Endavant, doctora Francesca Espanyol, estem amatents a escoltar-la i a aprendre moltes coses gràcies a la seva saviesa. Funciona? Sí. Moltes gràcies per la presentació amable i també per haver-me convidat a participar en aquestes jornades, que al final també és una manera de vincular-me al territori que és el meu, perquè jo soc tarragonina. El que avui els presentaré té a veure, el punt final del recorregut serà un document que els consellers de la ciutat de Tarragona van redactar a finals del segle XIV, identificant-se com protegits per Santa Tecla, que és un llarg camí que va des de l'arribada del culte, coincidint amb tot el que és el procés de restauració de l'Església Tarragonina, del qual ens en va parlar la doctora Meritxell Pérez, fins a convertir Santa Eulàlia en allò que segueix sent a dia d'avui, un element de referència de tots els habitants de la ciutat. Això no és nou, es defineix, es qualla en els segles medievals i tenim una sèrie d'indicadors que permeten afirmar-ho. Però el camí és llarg. Intentaré fer una panoràmica fins a arribar a aquest punt d'arribada. El que els porto és el resultat d'una recerca que vaig endegar ja fa uns anys amb motiu d'una trobada a Nàpols, en la qual vaig presentar tot el que tenia a veure amb aquesta mateixa perspectiva cívica referit a Santa Eulàlia de Barcelona, a Sant Narcís de Girona i a Santa Tecla de Tarragona. Per raons d'extensió del text, hi va haver una part del text que el vaig haver d'excloure de la publicació final i ara sortirà a la revista L'Andar abans de Nadal. Comprès el que té a veure amb Santa Tecla, que naturalment hi ha una part que reservaré per la publicació de la trobada d'aquests dies. Vull començar amb un apartat que encara no té res a veure amb aquesta dimensió cívica, però que sí té a veure amb el desembarcament del culte de Santa Tecla a la ciutat de Tarragona i a la seva catedral.
I començar amb una peça emblemàtica, que és el frontal que presideix el dia d'avui del pavelló, i que és una obra que no només és important pel que ens diu la seva iconografia, sinó també perquè és la presentació d'un gran escultor, que no sabem com es deia, jo vaig batejar mestre del frontal de Santa Tecla, però del qual dependran totes les experiències escultòriques, no només es desenvoluparan a la catedral de Tarragona, i això vol dir el claustre de la catedral, sinó més enllà, per exemple, la façana de l'Hospital de Santa Tecla, però que aniran més enllà de la pròpia ciutat, la portalada del Pla de Santa Maria, que depenia de la Mitra, o bé el claustre, perdó, la sala capitular de Poblet, uns elements escultòrics de la catedral de Lleida, i també fins i tot una clau de volta. Hem d'entendre que aquesta clau de volta aïllada i esparsa el que significa és que algú la va donar a l'obra del monestir de Sant Cugat. Tots aquests elements configuren l'obra d'aquest escultor, Indor, perquè no sabem, repeteixo, quin era el seu nom, i de l'escola que en depèn. El que resulta interessant, per tant, és que a l'entorn d'aquest personatge no només s'hi situen una sèrie d'iniciatives artístiques que no són exclusivament artístiques, sinó que van molt més enllà, i ho veurem no només a través del frontal, sinó d'altres peces de les que parlaré tot seguit, però també el fet que d'aquestes obres en les quals ell i l'equip que en deriva o que en depèn van estar implicats, es constitueix una constel·lació que resulta molt interessant. Perquè aquest mestre i el seu equip van ajudar a construir a Tarragona un discurs artístic que d'alguna manera anava pel mateix camí que podien anar en aquests moments les butlles que arribaven de Roma i que confirmaven aquest caràcter apostòlic de la Seu i el protagonisme que havia tingut a la Seu de Tarragona, Sant Pau, i naturalment Tecla, que havia estat la seva deixeble avantatjada. En el frontal, ja que l'altre dia lamento no ser-hi o no haver-hi estat, sé que es va parlar del tema, el frontal, qui presideix el frontal, i segueixo opinant el mateix que en aquests moments, és Sant Pau. Sant Pau, reforçant aquesta idea de la categoria apostòlica de la Seu de Tarragona, que era el que després li donaria força, exactament com ho fa la documentació, davant els debats que hi van haver en el que és l'àmbit peninsular entre seus importants a l'hora de defensar els seus drets, uns drets que es reivindicaven antics, cosa que a més històricament està acreditat. Només els diré una cosa a propòsit de la identificació i per no allargar-me excessivament. Hi ha una qüestió objectiva, que és que Sant Pau és calc. I Sant Pau és calc, i en aquest cas és un calc que intenta dissimular la calvície. Però aquest personatge que presideix el frontal i que a més s'adreça a Santa Tecla, representada en un format menor, és exactament el mateix prototipus físic que el que surt a la finestra en un relleu contigu. Per tant, no hi ha dubte que estem davant dels dos del mateix personatge representat en dos indrets diferenciats del mateix frontal. La presència del color, la presència de la dextera domine, no desvirtua en aquesta lectura. I a vegades el problema de l'iconògraf, quan s'adreça a una obra d'art del segle, de l'entorn del 1200, és a dir, del cavall del segle XII al segle XIII, és que pot traslladar a l'obra d'art una dimensió intel·lectual que l'obra d'art no perseguia. Els dic, per exemple, el següent. A sota hi ha un requadre que correspon a una de les escenes de la retaula major que s'afegirà més endavant al que és l'escenari litúrgic de la catedral de Tarragona. Si ens guiem per la narració hagiogràfica habitual, això s'ha d'interpretar com l'autobateig de Tecla, aquell moment en què Tecla es va llançar a la bassa, una bassa plena d'éssers d'alguna manera bastant fastigosos, amfibis, i es va autobatejar. Però en realitat, interpretar aquest relleu com ho ha fet la historiografia habitualment, significa no tenir en compte els textos,
els textos que narren la història de Tecla al segle XIV a casa nostra, en vernacle, que expliquen que això és una altra prova del martiri. O sigui, no parlen per a res de l'autobateig, sinó que consideren que quan Tecla està immersa en aquesta aigua putrefacta, en el fons és una prova més del seu martiri, res d'autobateig. És a dir, si ens guiem per la literatura antiga és una cosa, però si ens guiem per la literatura baix medieval i contemporània, el com anterior, aquest retaule que s'incorpora a la catedral de Tarragona és una altra cosa. De quina font ens hem de fiar? Jo entenc que el que correspon és fiar-se de la font més propera al moment en què es fa l'obra. Ho dic en relació al debat sobre la interpretació de qui és qui en el frontal. Però al marge d'això, el que té de valor del frontal és que encaixa amb una sèrie de projectes que van prenent forma a Tarragona en aquells mateixos moments i que des de la perspectiva monumental el que persegueixen és confirmar aquesta antiguitat de l'església tarragonina. Repeteixo, es podrien presentar aquestes iniciatives exactament igual com són o com són interpretades les fonts documentals, aquestes butlles que venen de Roma dient exactament això. I quins són aquests projectes? Aquests projectes són això, la construcció d'una topografia sagrada. Hi ha un edifici que és la capella consagrada a Sant Pau. Hi ha un edifici denominat Santa Tecla la Vella, denominat Santa Tecla la Vella. Fins i tot hi ha l'hospital, que és un hospital de la seu tarragonina, el primer que hi va haver a Tarragona, denominat així. I fins i tot en la façana, en la part més antiga de la façana occidental de la catedral, en allò que precedeix l'arribada de Mestre Bartomeu, hi ha incrustat un sarcòfag en una zona eminent de la façana, el sarcòfag de Bethesda, que ens està dient exactament això, que és antic aquest edifici. Un edifici que, a més, insisteix en el mateix a través de l'ús d'un material, que és un material que els homes i dones de l'època medieval, no només els erudits, sinó també la gent més comuna, interpretaven com un material propi de l'antiguitat, que és el marbre. La catedral de Tarragona, si estigués tota restaurada, ens sorprendria, perquè un claustre de marbre equivalent al que hi ha a la catedral de Tarragona té pocs equivalents en l'àmbit peninsular. Per tant, la tria del material no es deu només al fet que existís i que es pogués reciclar, sinó a la voluntat dels promotors d'utilitzar un material que en si mateix ja parlava de l'antigo de la seu. I per tant es converteix en un argument absolutament equiparable a l'argument documental. És el mateix que passa a Sant Feliu de Girona, que és una basílica martirial situada fora murs, és a dir, topogràficament perfecta, un lloc que va servir com a cementiri i que a l'època en què es remodela la part del presbiteri s'incrusta a les parets del presbiteri sis sarcòfags, en realitat són 6 o 8, 8 sarcòfags, tant d'època precristiana com d'època cristiana. I en què es converteixen aquests sarcòfags incrustats a les parets del presbiteri de Sant Feliu? De nou un document visual que acredita l'antiguitat d'aquell edifici. Un edifici que per aquesta via es vincula amb tot el que és el passat més primerenc de la història de l'església cristiana a la ciutat de Girona. L'arribada de la relíquia a Tarragona. Esclar, no hi havia relíquies de Santa Tecla al territori català? Paradoxalment, descobrim que sí. Ja veurem que després, en citaré alguns casos, altres els publicaré en el text definitiu, però sí que hi havia relíquies de Santa Tecla. Relíquies corporals i relíquies de contacte. Però a Tarragona no n'hi havia. I això explica que en el projecte més important del segle XIII en relació a la catedral, si ja anem avançant cap al gòtic, i aquesta porta monumental té aquesta frisó, que quan es projecti una porta que no tindrà equivalent a l'arquitectura gòtica catalana en el que és la dimensió monumental i escultòrica que se li confereix, perquè són espais els que es deixen, els que es reserven a banda i banda del que és la porta, per l'apostolat i pels profetes,
que no es reservi un espai per Santa Tecla, que és la patrona de l'indret. Fins aleshores, la patrona de l'indret està reclosa dins de la catedral. Encara no ha sortit a l'exterior. Els adverteixo això, perquè sí que hi ha una imatge de Santa Tecla i de Sant Pau a la zona del timpà, la part baixa, aquest timpà transparent, i són les figures que flanquegen la Mare de Déu i que miren cap a l'interior de la catedral de Tarragona. Però això s'afegeix durant la segona meitat del segle XIV. És un projecte molt llarg en el temps, que va canviant al llarg del temps. El que no va canviar és la previsió de que els muntants de la porta hi havia d'haver tot aquest desplegament d'escultures de tamany més superior al natural, però Santa Tecla en aquest desplegament no hi era. S'afegeix després a la segona meitat del XIV. Quan arriba el braç, què va passar? Quan va arribar el braç de Tarragona, i aquella famosa festa a la qual hem al·ludit tots, la vinguda des de Constantí fins a Tarragona, que voldria advertir que en el meu, segons penso, s'ha de posar una mica en qüestió la fidelitat d'aquella festa que ha narrat per primera vegada Pons i Car en el seu episcopologi. És una font que després han utilitzat altres, o més ben dit, és una narració que ens ha arribat per altres fonts contemporànies. Per tant, en aquell moment, aquesta narració festuosa de la vinguda de la relíquia des de Constantí, la gent la donava per bona. Jo sempre dic una cosa, quan la gent dona per bona, la gent del segle XVI, la gent del segle XIV, dona per bona una cosa, nosaltres també l'hem de donar per bona en aquell moment. Però el que tenim d'avantatge sobre ells és la informació per poder avaluar en quina mesura allò és creïble o no. El que no és creïble, el que explica Pons i Car, és aquella unió de gent que hi va participar. Mai s'has vist a Europa una festa del trasllat d'una relíquia amb aquella abundància de personal formant part de la processó. Qui veu una processó? Sí. Però que està unificada per l'entusiasme del cronista? També. Per tant, això penso que s'ha de dir públicament. El cert és que va arribar la relíquia, no m'entretindré a la qüestió de com i de què, perquè això ja s'ha comentat, però arriba, naturalment se li ha de crear un embolcall, i el que se li prepara és un reliquiari parlant, perquè ja que és el braç, és un reliquiari que reprodueix la forma del braç, i que servirà per visualitzar la relíquia. No tenim aquell reliquiari originari, tenim el que el va substituir amb el temps, però sí que hi ha una sèrie de dades que ens informen de quins van ser els que es van implicar en l'obra d'aquesta peça d'orfebreria. Per exemple, sabem que no només era el braç, sinó també la roca sobre la qual el braç era transportat processionalment, i que aquesta roca sembla que hi va intervenir directament, des del punt de vista de la promoció, l'arquebisbe Joan d'Aragó. Joan d'Aragó, que a més, com sabem, va ser enterrat als peus de l'armari reliquiari de la relíquia de la qual parlem, que és la relíquia de Santa Tecla. Jo crec que en la historiografia més recent s'ha qüestionat que aquest armari que hi ha damunt del sepulcre de Joan d'Aragó sigui l'armari que correspondria a la relíquia, al receptacle inicial de la relíquia de Santa Tecla. Mossèn Salvador Ramon, en el seu moment, va posar en qüestió aquesta identificació i s'ha seguit aquesta línia per part d'altres historiadors. Jo crec que per la posició d'aquest armari, que no cal que neguem que allà on hi va haver possiblement la Vera Creu, s'hi va col·locar més tard la relíquia de Santa Tecla. Per què? Perquè hi ha un problema sempre amb la gestió dels escenaris litúrgics romànics, és a dir, d'un espai, que és l'espai principal de l'Església romànica, que és l'existència d'un absis, sobre el qual, en un moment donat, s'instal·la un retaule, que és un element que creix en alçada i que evita el contacte visual amb la part posterior del moble. De manera que aquest armari, el
marge de que després es pogués o no crear i desenvolupar aquest retaule, aquest armari no estaria mai impedit. Per què? Perquè quedava fora d'aquest espai que podia incorporar el retaule esmentat. Per tant, jo crec que aquest armari que tenim aquí és el de la relíquia de la Vera Creu i el de la relíquia de Santa Tecla. I és en aquest indret on l'arquebisbe Joan d'Aragó, no per decisió pròpia, exactament parlant, sinó per gestió d'aquells que van ser els seus marmesors, els marmesors del seu testament, van decidir enterrar-lo. La tria d'aquest espai, que és un espai associat al reliquiari mural de Santa Tecla, la tria d'aquest espai no és una tria gratuïta. Per què? Perquè dintre d'un edifici religiós sempre hi ha uns espais que jeràrquicament estan o són més importants que uns altres. I quan estem intervenint en el que és l'espai presbiterial, estem intervenint a la zona més important de l'edifici. No tothom es pot enterrar allí. I quan algú s'hi enterra és per algun error que coneixem. O bé, perquè es tracta del patró d'aquell edifici, és a dir, el que ha pagat la construcció d'aquell edifici i, per tant, assumint el dret de triar l'indret on vol enterrar-se perquè és l'amo d'aquell edifici, seria el cas de l'Hisenda de Montcada de Gales, més o menys la mateixa posició, o amb aquest cadàver es vol aconseguir un objectiu. Jo tinc la impressió, i així ho he publicat, que darrere la mort i l'enterrament de Joan d'Aragó, l'infant Joan d'Aragó, era fill de reis, hi ha la voluntat no gratuïta per part del capítol de la catedral de Tarragona, sinó una voluntat amb intenció, però basada en la vida, diríem que exemplar, que aquest fill de rei va manar. O sigui, era un home que quan llegeixes les dades biogràfiques saps que no havia triat la vida eclesiàstica com podia haver triat una altra cosa, sinó que ho va fer amb un sentiment religiós molt profund. I aquest sentiment religiós el va acompanyar tota la vida, de manera que aquells que van ser testimonis d'aquesta acció, del seu comportament, de la bona gestió del que seria la seva responsabilitat eclesiàstica, van entendre que es podia aspirar a fer-lo sant. Jo tinc la sensació que aquesta tria del lloc té a veure amb la voluntat de convertir-lo en sant. No hauria estat el primer, perquè en les famílies reials en aquest moment es juga aquesta carta. En tot cas, ell no va ser qui va decidir, van decidir els seus marmesors, i un dels més importants en aquest sentit és el que va succeir-lo en el govern de l'Església de Tarragona, que és Arnau Sescomes, que és un dels que figuren al testament com a marmesor del bisbe. Què és el que ens diu el sepulcre? El sepulcre, primer, la posició. En segon lloc, és un sepulcre de marbre. Torna a insistir en aquesta utilització del material antic. I després hi ha una segona qüestió, l'ús d'una sèrie d'advocats espirituals que han d'ajudar que el viatge cap al cel de l'arquebisbe sigui satisfactori i feliç. Són els advocats que l'acompanyen a l'entorn del seu sepulcre i de la seva imatge jacent i que corresponen a Sant Fructuós i a Santa Tecla i a tres membres de la seva família que ja han arribat a la santedat. És allò que se'n diu la Beatus Fix. D'una banda, Santa Elisabet d'Hongria, de l'altra Sant Lluís de França, el rei, i de l'altra Sant Lluís de Tolosa, o de Marsella, o d'Anjou, que era un oncle del difunt, un oncle de Joan d'Aragó. D'alguna manera, el sepulcre, no només a través de la presència d'aquestes figures que representen els advocats espirituals, passa això, sinó que fins i tot el joc entre la pujada al cel de l'ànima del difunt, que és això que tenen aquí. No sé si es veu, es veu? Es veu? No. Està col·locat just a sota de l'armari, de manera que la idea de la pujada al cel de l'ànima del difunt es fa també a través d'un intermediari important, que és la relíquia de Santa Tecla. Naturalment, no serà el primer bisbe de la catedral
que s'empararà amb, el valor de, la Santa Patrona, passa també en Pere de Clascarí i el seu sepulcre i les pintures que l'acompanyen, i fins i tot passa amb la iniciativa ja del 15 de l'arcabisbe del Nou de Mur, que és un home d'una gran carrera eclesiàstica, primer bisbe de Girona, després arcabisbe de Tarragona i finalment arcabisbe de Saragossa, on també apostarà per la patrona tarragonina i col·laborarà en la difusió del seu culte, com tot seguit veurem. Què és el que tenim aquí? Aquí tenim els indrets on ha estat el culte a Santa Tecla. Generalment, pels tarragonins, Santa Tecla és molt nostra, i és així. Però, és clar, a través de personatges importants de la ciutat, Santa Tecla va arribar a llocs molt distants, i que arribi un culte implica que en aquests llocs distants se li podrà fer un retaule, podrà presidir una capella sota la seva advocació, se li podrà fer un retaule, etc. Això és no exhaustiu. Jo he fet una cerca, i he seguit en aquesta direcció, però no puc assegurar que això sigui exhaustiu. Però ja és prou representatiu, perquè tenim a Santa Tecla des del que és la zona propera al Pirineu, l'àrea és gironina, on la incidència va ser important, la zona de Mallorca i d'Eivissa, i fins i tot la zona del Regne de València. I en aquests casos, a més, en algunes ocasions, podem identificar l'autor d'aquesta difusió del culte. Per exemple, en el cas de Saragossa, ja que n'acabo de parlar, del Nou de Mur, que dedicarà a Santa Tecla la capella del Palau Episcopal, que es remodela, i això donarà peu a l'obra d'un retaule, etc. Però en el cas, per exemple, de València, hi ha culte a Santa Tecla a la ciutat de València, culte a Santa Tecla a la ciutat de Xàtiva, és fàcil, i a més la documentació ho certifica, que darrere d'aquest desembarcament de Santa Tecla al Regne de València hi hagi el primer bisbe de València, que va ser Ferrer de Pallaresa, que era un paborde de la catedral de Tarragona que mai va deixar d'identificar-se ni renunciar a aquesta dignitat. Ell va ser bisbe de València i seguia sent paborde de Tarragona. Però és que abans d'aquesta dignitat, d'assumir aquesta dignitat valenciana, Ferrer de Pallarès va intervindre en la conquesta de Mallorca. I el rei li va donar, totes les conquestes impliquen un repartiment de guanys, el rei li va donar una porció de terra a Mallorca, on casualment hi trobem advocació de Santa Tecla en el que és l'església parroquial. Però també hi ha culte a Santa Tecla a la catedral de Mallorca. I també hi ha culte a Santa Tecla a la catedral d'Eivissa. De manera que, en aquest cas, pel que fa a Eivissa no és tant Ferrer de Pallarès, sinó un Montgrí que va conquerir l'illa. De manera que hi ha algunes d'aquestes presències a Santa Tecla que podem identificar qui va ser l'autor de l'arribada del culte. Un culte que, com els he dit fa un moment, té implicacions iconogràfiques. Per què? Perquè les capelles s'han de tornar amb un retaule i, per tant, això ens dona aquest marge, diríem, de maniobra. Aquí tenim aquesta llista. Arnau Sescomes no n'havia parlat en el mapa anterior, però Arnau Sescomes és el responsable de la dedicació a Santa Tecla de la capella del Palau Episcopal de Valls. Valls era senyoriu també de la Mitra i els bisbes, per tant, eren els amos del castell, eren els senyors del castell. La capella del castell de Valls era dedicada a Santa Tecla. I el Arnau Sescomes, en els seus, en la documentació, especialment en el seu testament, es reconeix com a restaurador d'aquella capella. Hi ha també el cas de Berenguer d'Esprats, que aquí no sabem quin és el possible clípic amb la catedral de Tarragona, però sí que, si no hi existís, Berenguer d'Esprats és el bisbe de Tortosa, si no existís un vincle amb la catedral de Tarragona, sí que la justificació de la presència de Santa Tecla com un dels cultes associats a la capella del Palau Episcopal Tortosí tindria a veure amb el fet que, naturalment, la metropolitana, l'església metropolitana, promou els cultes que són els seus cultes privatius. I d'alguna manera seria el ressò. I de Nou de Mur, que veurem algunes imatges després, ja n'he parlat.
Aquí tenim un detall de la capella episcopal de Tortosa, on poden observar que les finestres, igual que passa amb la capella dels Sastres, que hi ha algunes finestres que tenen vidrieres, i en l'altre cantó no es podien instal·lar vidrieres perquè era un mur sec, s'hi van simular vidrieres. En la capella episcopal de Tortosa se simulen aquestes vidrieres i estan identificades les imatges que les decoraven. Dissortadament, algunes d'aquestes imatges estan molt malmeses, però la indicació és prou eloqüent. Tecla era la que presidia aquest indret d'aquí. I això és el que teníem quan no s'havia desmantellat i no s'havia venut una de les parts a Saragossa. A l'esquerra, Santa Tecla i Sant Martí, Sant Valeri i Sant Vicenç, que són els patrons naturals de la Saragossa, de la diòcesi, per tant, o de l'arxidiòcesi de Saragossa, i després aquelles advocacions que eren especialment grates a la del Nou d'Amunt, especialment Santa Tecla. Eren les portes pintades que complementaven aquest retaule de l'alabastre que tenen a la dreta i que avui està al Museu Metropolità de Nova York i que és una obra documentada del pontificat de Don Nou de Mur als últims anys d'estar a Saragossa, abans de morir, on hi ha dues escenes on Santa Tecla és la protagonista, com poden veure, a la zona inferior. Relíquies. Ja dic, a Tarragona no figuren relíquies fins que arriba el Dràs, o potser ja n'hi havia alguna, però la pèrdua de la documentació no ens permet registrar-la, però de relíquies a altres indrets, ja des del segle XIII, n'hi van haver. A Uel, a Poblet, a la Catedral de Girona, a Banyoles, a Barcelona, a Mallorca i a València. En alguns casos, insisteixo, des del segle XIII, que és el cas, per exemple, de Poblet i de Banyoles. I aquesta frase que tenen aquí, que és per aquest paràgraf que tenen aquí, al centre de la imatge, és la descripció del lloc on es custodiava la relíquia de Santa Tecla a la Catedral de Mallorca. Per exemple, una Santa Tecla que segurament és bastant desconeguda pels tarragonins, la Santa Tecla que acompanya una constel·lació de sants, de màrtirs, d'apòstols, etc., en la que es coneix com a arqueta de Sant Martirià de Banyoles, perquè era una arqueta de plata daurada, confegida a començaments del segle XV per custodiar les relíquies del patró d'un monestir benedictí de Sant Esteve de Banyoles. I com que probablement en el moment en què es tira endavant aquest projecte s'ignorava quina era la història del màrtir, el que es va fer va ser donar protagonisme en l'arqueta a totes aquelles advocacions que tenien una presència al monestir, una de les quals, Santa Tecla, documentada la relíquia des de 1289 i que aquí és representada d'acord amb una de les escenes més populars, que és el moment en què vens a les feres o que les feres se li avanceixen els peus quan se suposava que l'havien d'atacar. En altres casos, aquesta presència del culte determinarà que s'hagin emprès retaules importants i ambiciosos. En alguns casos els coneixem pels documents, pels contractes, i els escriuen, per tant això també és important. En altres, per fortuna, els conservem. I aleshores resulta interessant veure com la iconografia de Santa Tecla s'adapta al fet que allò que era més segurament celebrat era que havia arribat al mas. De manera que a Barcelona, aquest retaule es conserva a la catedral, on es va destinar des del moment en què es va confegir. A la catedral, Santa Tecla era representada sostenint el seu braç reliquiari, com poden observar. És un retaule mixta de Sant Sebastià i Santa Tecla, auspiciat per un canonge de la catedral que es deia Joan Andreu Sors. La dimensió cívica del culte. Vaig bé de temps, vaig acabar. Aquest és el paràgraf amb què he començat la presentació. És una declaració d'intencions. Què vol dir un culte cívic? Jo sempre m'agrada recordar que a l'època medieval
els problemes existien igual que existeixen en els nostres dies, i mai millor dit. Però què tenien com a element d'auxili i de protecció els homes i les dones que vivien a l'edat mitjana? Doncs el que tenien era l'ajut o l'assistència d'aquests advocats espirituals en els quals havien posat la seva confiança. I això, entès en uns termes molt, molt rotuls, eh? Quan veiem una ciutat emmurallada, veiem la ciutat i pensem, les muralles protegeixen els que viuen dintre de la ciutat, i és cert, però la muralla et protegeix de l'enemic físic, d'aquell que venia un exèrcit i que vol atacar la ciutat i els que l'habiten. Però com es protegeix una ciutat d'aquell enemic que és immaterial, com per exemple una pandèmia? I per on entra la pandèmia en una ciutat medieval? Quan estudiem les pestes a l'edat mitjana, ens adonem que ja sabien que era per contagi. Ens adonem que ja sabien que els malalts que entraven en una ciutat podien fer malaltir els que vivien dintre de la ciutat. Per tant, ells sabien que l'entrada de les malalties es feia per un lloc molt determinat de la ciutat, que era per les portes. Quan trobem les portes dedicades a Sant Antoni, aquí a Tarragona, o trobem les portes a Barcelona, la Porta de l'Àngel, que encara guarda el seu nom, o trobem la Porta de Santa Maria, no es tracta simplement d'una denominació arbitrària, no? És que en aquell punt s'hi concentraven imatges que tenien la, diríem, la responsabilitat de protegir els que habitaven dintre de la muralla. I aquestes imatges eren unes imatges que, per tant, se'ls atorgava un poder que se'n diu apotropai, que se'n diu el poder de defensar, de protegir els habitants. De totes aquestes advocacions que poden entrar en joc, sempre n'hi ha una de més important en la ciutat, que és aquella que correspon a la relíquia que es guarda en l'epicentre de la ciutat. És el paper que assumeix a Barcelona Santa Eulàlia, o és el paper que assumeix a Girona Sant Narcís. Allà hi ha més advocacions que són importants pels gironins, Sant Feliu. Però el que assumeix la dimensió cívica és Sant Narcís. Per què? Perquè en algun moment se li ha atribuït un miracle que ha tingut aquest poder, aquesta potestat de protegir els habitants de la ciutat. I Santa Eulàlia és el cos sant de Barcelona. I no hi ha més que dir. Ho és. Pels de la catedral, que són els que administren la relíquia i el culte a la relíquia, però també per tots els barcelonins que utilitzen la relíquia en rituals privats i també en rituals col·lectius. Aquesta dimensió és la que tenia Santa Tecla a Tarragona, no al començament. El segle XIII és com si Santa Tecla hagués quedat restringit el culte als de la pròpia catedral. Fins i tot és significatiu això de que Santa Tecla no estigui a la part forada de la porta, sinó a la part interna de la porta. Gairebé significatiu. És com si els membres de l'Església Tarragonina la utilitzin pels seus interessos, per demostrar que l'Església de Tarragona és antiga. I això els pugui donar força per lluitar a favor dels seus drets contra els drets que reivindiquen altres iglesias importants de l'àmbit peninsular. Però hi ha un moment que Santa Tecla assoleix aquesta dimensió cívica, és a dir, la gent s'identifica en Santa Tecla, és l'advocada a la qual demanaran ajut quan hi hagi un problema. I aquest paràgraf dels consellers de la ciutat ho reflexa. I on la trobarem aleshores aquesta dimensió cívica? Doncs bé, a la festa del Corpus, on naturalment Santa Tecla té un protagonisme, Santa Tecla a través de la relíquia i també Santa Tecla a través dels entremesos que s'escenifiquen. Perquè aquells miracles i aquells moments del seu martiri que hem vist o que veiem encara avui en les taules, a través dels entremesos es desplacen pels carrers. I no només es desplacen des de la mentalitat medieval, sinó que també ajuden a sacralitzar el territori. Quan hi va haver una amenaça de pesta aquí a Tarragona, el 1450, es van arreglar tots els camins que circundaven la muralla perquè la processó havia de passar a través d'aquest circuit de l'exterior de la muralla. I què és el que perseguia aquesta processó? Sacralitzar els límits de la ciutat per evitar que què?
que la peste en tres. I era una processó protagonitzada i presidida per Santa Tecla. És el mateix que passa a Barcelona en Santa Eulàlia, o bé, ja que parlava abans de l'arqueta de Sant Martirià de Banyoles, exactament el mateix que fan els banyolins amb Sant Martirià quan els terratrèmols van preocupar i preocupadament els gironins, perquè va ser un dels llocs on aquest sotrec de la terra va ser més greu. Com veiem aquesta identificació del ciutadà amb el culte cívic? A través de les confraries, per exemple, els mercaders barcelonins, quan s'instal·len, per exemple, a Saragossa, la confraria que els dona aquesta cohesió en un territori que no és el seu, aquí està dedicada, a Santa Tecla. Quin és l'advocat de la confraria dels mercaders gironins quan s'instal·la a València? Sant Narcís. En el cas de Santa Tecla no tenim aquesta informació, almenys jo no l'he sabut de trobar, però sí que és cert que hi ha un altre indicador. Les naus que s'endinsen en el mar, que és un territori hostil al mar, a l'època medieval, no es pensin que és una cosa on la gent hi anés amb alegria. Els mariners no sabien nedar, els instruments de navegació sempre eren molt precaris i per tant era un mar hostil al mar. Doncs bé, les naus que navegaven per la Mediterrània, les de Barcelona majoritàriament estan dedicades a Santa Eulàlia i les de Tarragona aquí, a Santa Tecla. Tenen la llista aquí sota, eh? No sé si volen que llegeixi, però crec que és prou eloquent. I per últim, dintre d'aquesta dimensió cívica, i amb això sí que ja definitivament acabo, hi ha una part festiva. Una part festiva que agradava a la gent de l'època medieval, perquè sempre una festa era la transcendir la quotidianitat, i això és agradable. Avui i ho era el segle XIV o era el segle XV, i naturalment la festa de Santa Tecla es va anar farcint de tots aquests elements extra-religiosos, si vostès volen, però implicats directament amb el fet religiós, que és la processó i les festes i tot allò que l'acompanyava. Doncs bé, hi ha una descripció amb la que acabaré avui, que és una descripció important perquè la cronologia fins i tot documenta algunes de les pràctiques que han seguit vives fins als nostres dies, que és una descripció del Baró de Maldà, on parla dels titans, on parla dels prims, dels valencians, de correbastons, és a dir, dels castells, és a dir, de tot allò que a dia d'avui encara forma part de la festa de Santa Tecla Tarragonina. I esperem que la pandèmia passi i que puguem gaudir amb tota la seva dimensió. Moltíssimes gràcies. Està encarregada el doctor Antonio Martínez Subías, llicenciat en Teologia per la Universitat Pontifícia de Salamanca, en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona i doctor en Història de l'Art per la Universitat Complutense de Madrid. El doctor Antonio Martínez és professor emèrit de la Universitat Rovira i Virgili i ha participat impartint cursos sobre art medieval organitzats pel Patronat Municipal de Turisme de Tarragona. Ha participat també en la trobada amb la ciència, trobades amb la ciència de la Comissió Interdepartamental de Recerca i Innovació Tecnològica de Catalunya organitzats per la Generalitat i el projecte d'investigació Escultors i Arts Santuàries del Gòtic a Tarragona. Tant
la seva tesi de llicència com de doctorat que es té publicats, va tractar el seu estudi en la plateria de casa nostra. També va publicar, té publicada una acurada i completa guia de la Catedral de Tarragona. I ha dut a terme diversos estudis d'àmbits provincials i autonòmics per a catàlegs d'exposicions d'art i d'història medieval. Millennium, Palium, Catalunya Medieval, Fidei Speculum, diversos doncs, materials de moltes exposicions d'art, especialment d'art d'orfebreria. Ha dut a terme col·laboracions com a publicacions Catalunya Romànica, Butlletí de la Reial Societat Arqueològica Tarraconense, l'Argòtic a Catalunya i la revista Taüll. Ha impartit nombroses conferències relacionades des de l'art d'àmbit estatal. Des del 2010 fins al 2020 va ser el delegat diocesà per al patrimoni artístic i documental de l'Arquebisbat de Tarragona. En l'actualitat és vicepresident de l'Associació de Museólogos de la Iglesia a Espanya i canonge responsable de patrimoni artístic i documental de la nostra Catedral de Tarragona. No surt en el seu currículum com han passat, però també va ser professor meu d'història i per tant també crec que ho haig de subratllar i posar-ho en evidència l'estima que molts alumnes hem tingut amb mossèn Antoni doncs al seminari d'antic. Soc plenament conscient de la dedicació, de l'interès i de l'estima en què ha preparat aquesta aportació. No se'l podia tocar fa res aquests dies, Bueno, sí, se'l podia tocar i la tenia. Estic aquí preparant l'aportació d'avui. Per tant, doncs, soc plenament conscient d'aquest interès, d'aquesta estima en què està preparant aquesta aportació i nosaltres, amb el mateix interès i estima, estem disposats a escoltar. Doctor Martínez Sovia, doncs, la seva xerrada sobre el reliquiari del braç de Santa Tecla, que any per any és venerat pels fidels el dia de la seva festa. Jo sóc un desastre en tecnologia, Sí. Si algú, vull dir que és mal perquè ha de ser un poder dels fills. Gràcies, per favor. Mentre ho fan els meus alumnes a l'institut, que ens valoren, com suposo que feu els alumnes d'aquí, sempre em posen un zero en tecnologia. Dic, ja ho sé, dic, no cal que el poseu, que ja ho sé. Que jo, doncs, això dels powerpoints, al final, em posen un dibuixet, totes lletres. Bé, doncs ara sí, doctor, ho sento, no, a mi, té l'altre. Doncs moltes gràcies. El bon il·lustre senyor Legà del capítol catedral, exalumne de gratíssim record i de gratíssima també qualitat intel·lectual. És un dels alumnes que el recordo per la seva capacitat de treball que l'està demostrant un dia també està al peu de tot el que passa a la catedral. I això ja saps que és veritat i no és una adoració. També agrair, lògicament, a les entitats de l'Ajuntament de Tarragona i de la Universitat Rovira i Virgili la referència que han tingut per poder presentar quelcom relacionat amb Santa Tecla. Dijous passat va ser sobre l'escultura i l'arquitectura de la capella de Santa Tecla i avui pretén apropar-los dintre del possible i després ja d'aquesta pista tan extraordinària, iconogràfica, històrica que ens ha fet el doctor Francesc Espanyol, jo aniré ja amb una qüestió molt més concreta, com són les relíquies i l'aixovar litúrgic del braç reliquiari de Santa Tecla. A l'hora d'avançar aquest breu estudi,
història i artística afecta a les relíquies i a l'actual reliquiari de Santa Tecla, resulta imprescindible clarificar el concepte de relíquia i conèixer, a la vegada, les disposicions conciliars sobre el seu ús, així com oferir algunes dades rellevants de les dues relíquies dipositades a la Catedral de Tarragona. Pretenem també, no sé si ho aconseguiré, descriure l'encàrrec i ulterior execució del nou reliquiari i de llurs urna i tabernacle. Cal dir que el contingut d'aquesta intervenció es fonamenta preferentment en la lectura directa de les actes capitulars i en l'observació directa també de les peces d'art que després veurem. La meva intervenció abasta aquests tres assumptes: concepte de relíquia i llurs disposicions consorials, dades rellevants sobre dues relíquies de Santa Tecla i, en tercer lloc, l'aixovar de la qual vas reliquiari de Santa Tecla. De bon principi, cal concretar què és una relíquia. Hom sap que al segle IV es consolidà la tradició cristiana de venerar les denominades relíquie de corpore, o restes dels cossos dels sants o beats, així com objectes o utensilis relacionats amb ells. Els reliquiaris eren, doncs, capses, estoigs, on hom conservava curosament una o diverses relíquies. Han estat moltes les formes adoptades pels reliquiaris, només que entrin vostès a el que han quedat després dels avatars històrics a la nostra ciutat, entrin a la Catedral de Tarragona, al Museu Diocesà i el mal anomenat tresor, les diferents formes que allà veuran vostès, reliquiaris tubulars, de tipus cilíndrics, de tipus tensori, també ovoidals, antropomorfs i també arquitecturals i arquitecturals. I si me permet un incís, la doctora Francesc Espanyol i els que estan aquí, quan me van obligar, feia el tercer, me van a la Facultat d'Història i Geografia, me van obligar a que el treball d'estudi fos sobre la orfebreria. La meva resposta va ser el company que m'ho va comunicar, perquè aquí abans jo havia tingut un enterrament a la parròquia del Bosc del Penedès, la primera parròquia que vaig tenir. I dic, què és això? Vaig pensar, doncs, lògicament, orfebreria, anells, penjolls, etc. I me'n vaig negar rotundament. Però, certament, vaig tindre que pujar el cap i me n'alegro ara, perquè casualment a través de l'argenteria he pogut fer, doctora, espanyols i persones aquí presents, un reciclatge de tot el que afecta a l'art. Perquè l'argenteria, argenteria d'or o argenteria de plata, com surt en els documents, els Audi-Faber o Argenti-Faber, te possibilita des del romànic inclús abans fins als nostres dies reciclar arquitectura, escultura, pintura, perquè aquestes obres d'argenteria són això. I per tant no inventaven res, sinó ans al contrari, reproduïen allò que feien els grans mestres arquitectes. S'explica per tant que els reliquiaris fossin peces de gran tradició cristiana, de gran importància manufacturada, objectes de gran devoció, sobretot per a la religiositat popular. Tanmateix, no es va poder evitar que amb el pas del temps anessin proliferant el mercadeig de relíquies. Per tal d'evitar aquests abusos i molts d'altres, l'any 1215 tingué lloc el quart concili de Lateran o Lateranense,
durant el pontificat del Papa Innocenci III, és considerat com un dels concilis més importants en la lluita contra els abusos que es donaven a l'Església, entre els quals hi havia la compra-venda de les esmentades relíquies. Per posar fre a aquest abús, el cànon 62 parla de l'obligació d'assegurar l'autenticitat i veneració de les relíquies sagrades. Aquesta és la raó per la qual cada relíquia havia d'anar acompanyada de la corresponent autèntica o diploma segellat que el Vaticà es tenia per garantir llur autenticitat. Tenen a la pantalla una autèntica. Posteriorment, la Santa Seu atorga a les diferents diòcesis la facultat de concedir el referit document a les peticions que reunien les rigoroses condicions exigides. Veurem ara ràpidament les dades rellevants sobre dues relíquies de Santa Tecla. Si s'admet, s'ha apuntat ja una mica abans, si s'admet l'existència d'una primera relíquia perduda, al millor, durant la dominació aràbiga, es comprèn millor el desig de la comunitat cristiana, una vegada conquerida la ciutat, en 1091, d'omplir el buit que quedava a la Seu en faltar-li una relíquia tan estimada. Perquè és cert que tant les catedrals com els monestirs i les basíliques, per diferents raons, quan s'inauguraven, volien tenir també alguna relíquia d'importància. Aquest desig encara devia augmentar en començar la construcció de la catedral actual. Si les obres s'iniciaren cap a finals del segle XII, no té res de particular que al segle XIII es comencessin a fer gestions per tal d'aconseguir una relíquia de Santa Tecla. Dins l'esmentat context, el punt de referència primigeni de l'actual relíquia el trobem el 17 de maig de 1321, diada de l'entrada solemne del gran de Santa Tecla a Tarragona procedent d'Armènia. M'alegro molt aquesta rebaixa que ha fet de tot el cerimonial perquè realment és impensable. Des de Constantí fins a Tarragona, tot el que, en tots els aspectes, Francesc Tramulles pretén presentar en aquesta processó des de Constantí. El jesuïta Jaume Vilar redacta el següent. Lo qual veràs, los donà embolicat en una porpra d'or dins una caixeta de plata o argent daurada, la qual cosa posà dins una caixa de roure tancada amb moltes claus. La major part dels cronistes registren que el rei Jaume II manà que la relíquia es conservés a l'església de Constantí fins que ell arribés a Tarragona procedent de València i que aleshores es duria a terme amb tota solemnitat el seu trasllat, tal com hem vist amb el gravat de Tramulles. La processó, segons la tradició i com es reflecteix en aquest gravat, recorregué el camí des de Constantí a Tarragona, on a l'entrada la rebé el monarca, el seu fill hereu Alfons, l'arquebisbe Jimeno de Luna i la resta de dignataris eclesiàstics i civils. I és molt probable que aquesta processó fos la primera en aplegar una gran participació integrada per les autoritats eclesiàstiques, civils i tots els estaments de la ciutat. Aquesta manifestació, no tan voluminosa com molt bé ha puntualitzat l'autora Francisca Espanyol, aquesta manifestació esdevindria per la seva solemnitat i escenificació la base d'ulteriors manifestacions religioses i ciutadanes en conseqüència de la qual seguici popular que tenim a la ciutat. Un cop s'entrà a la catedral, feren la sessió a l'altar major. He après, diu, posaren los en braç sobre l'altar de Sant Fructuós, detrás l'altar major. Sembla ser que posteriorment, que el deixessin sobre l'altar de Sant Fructuós, detrás de l'altar major,
pensem en l'època, pensem en l'absis de la catedral, no en el retaule i on està ara traslladat l'actual primer altar, l'altar romànic. Però sembla ser que posteriorment la relíquia s'ubica als peus de la capella dels nens cantors, actual sala del tresor i sagristia, permetent de ser venerada des de la finestra, des de la paret meridional del claustre, anomenada finestra de Santa Tecla, fins que es traslladà al recondidori practicat al mur del presbiteri de la catedral. Bé, el pla de Vigiani, no insistiré en tot el que adequadament ha exposat la doctora Espanyol, el braç reliquiari reproduït a la cap lletra d'aquest cantoral del segle XVII podria evitar el que fou costejat, sembla ser, segons l'armorial de Tarragona, per l'arquebisbe Joan d'Aragó, successor de l'arquebisbe Jimeno Martínez de Luna, disposant que, succeït al seu traspàs, esdevingut el 1334, la seva sepultura se situés sota el recunditori gòtic on s'ubicava la relíquia de la protomàrtir i que a partir d'aquell moment pues, el braç estigués allà. És veritat que certament ens falten dades per saber quan es va traslladar del lloc primigeni fins al recunditori. I sí que és veritat que són els marmessors qui van decidir, tenint en compte, probablement, doctor Espanyol, l'opinió del propi infant Joan d'Aragó, que me n'alegro que l'hagi encombrat, perquè a banda d'això va morir en honor de santidad, als 33 anys, una persona jove i, per tant, un gran arquebisbe de Tarragona. Com a colofó, i fruit de l'extraordinària devoció dels tarragonins a la seva santa patrona, consolidada al llarg dels segles, tingué lloc el 1775 la inauguració de l'esplèndida capella de Santa Tecla per la seva veneració que va durar en aquest lloc fins a l'anomenada Guerra del Francès a Tarragona. El capítol de la catedral, molt sobtat per aquest luctuós esdeveniment, que suposa l'ocupació i profanació i expoli de la catedral. A correcuita, el capítol va intentar salvar l'eixugar litúrgic, embarcant per a la diòcesi de Mallorca. Malauradament, moltes de les seves valuoses peces foren espoliades per les tropes franceses, entre les quals s'hi trobava el primitiu reliquiari de plata, o d'or o d'argent sobredaurat de la santa. L'esmentada situació bèl·lica obliga al capítol a proveir degudament la catedral amb una segona relíquia. Efectivament, a la reunió capitular del 22 de novembre del 1813, el canonge Ferrer notificava tenir una carta d'un caputxí dient que al convent de Sarrià hi havia una relíquia insigne de Santa Tecla. Considerava que si es demanés degudament, no seria dificultós d'aconseguir-la. Es va determinar que l'esmentat canonge s'informés de llur autenticitat. Dos mesos després, reunit al capítol, el 7 de febrer de 1814, l'esmentat canonge Ferrer reiterà la seva proposta afegint que estava persuadint que si els canonges ho demanaven formalment al pare provincial dels caputxins de Sarrià, sens dubte, regalaria dita relíquia a la seu tarragonina. El capítol va determinar que es fes així, tal com surt a les actes capitulars. A partir d'aquest moment, són moltes les gestions dutes a terme i les fites aconseguides. El 2 de març de 1814 es va llegir la copia del acto de donación de la reliquia de los santos Lorenzo y Tecla
sacada de la copia auténtica que se guarda en el archivo de nuestro convento de Santa Eulàlia de Sarrià. Entre d'altres, ens diu que al temps de les conquestes del rei Jaume II es va treure de Iconi, on hi havia el cor de Santa Tecla, una relíquia que portà a la ciutat de València a la casa de l'infantat i que posteriorment es deposità a l'arquebisbat de dita ciutat. L'any 1596, el llavors arquebisbe de València i patriarca Juan de Rivera va fer donació de la mateixa al comte de Monterrey. I el 2 de gener de 1679, la comtessa de Monterrey i de la Sal va lliurar-la a Fray Plácido, caputxí de Barcelona, dient que ha de fer que en mi casa ha logrado maravilles. El 15 de setembre de 1714, a la Cúria Episcopal del Bisbat de Barcelona, després d'un laboriós expedient, assignà el document original sobre la identitat i culte públic de l'esmentada relíquia. Es diu: declaramos justificada en suficiente forma la identidad de dicha sagrada reliquia de Santa Tecla Mártir en Virgo, tal i com poden veure, si és que es pot, en aquest filanteri. Almenys màrtir, aquella mena de rodona, en Virgo. I en conseqüència, que puede continuarse en darse el culto público exponiéndola a la veneración de los fieles. Tot seguit, en presència de Tomàs Pradera, regidor de Barcelona, diu la documentació, fue abierta dicha urna por parte del dorso y extraída la espesada reliquia. Con el debido cuidado fue colocada dentro de un tubo de cristal que se cerró en sus extremidades con un engaste de plata en cada una, habiéndose dentro del mismo tubo colocado unos fragmentos pequeños de aquella reliquia con la nota correspondiente. Habiéndose asimismo aquellos engastes atado con una cinta de color encarnado, la que fue sellada en lacre con las armas de dicho ilustrísimo señor obispo para la correspondiente identidad de dicha reliquia que era a las horas l'arquebisbe Pablo Sitxar. He d'agrair un parèntesis faig a la molt il·lustre senyor de Gala de la Catedral que m'hagi permès, amb el molt, amb el millor sentit de la paraula, instrumentalitzar, veure de prop i treure aquests tubs per poder veure no només el filacteri i també els lagres. Aquestes relíquies, doncs, per la raó que fossin, no porten ara el lagre del bisbe Pablo de Sitxar, sinó que porten lagres, els dos tubs que té el capítol i una capseta on estan els trossos dels quals es fan esment, porten el lagre del cardenal de Ribà i Castro. Per tant, durant la seva prelatura, per la raó que fos, aquestes relíquies no es van profanar ni alterar, sinó tal vegada era necessari que es tornessin a lacrar i, diríem, garantir l'estada dintre del reliquiari. Aquesta relíquia fou rebuda solemnament el 22 de setembre de 1814 i sigui de Santa Tecla a l'església de la Mercè situada fora la muralla. Allí els canonges comissionats l'entregaren a l'arquebisbe Romualdo Mont i Velarde per a la seva revisió i trobant-ho tot en ordre per determinar-li culte públic. Tot seguit s'organitzà la processó, tocant les campanes i entonant el tereu i anaren amb garatxura, diuen, fins a la catedral on es celebrà una missa cantada. Tot seguit la relíquia fou venerada per la clergia i l'Ajuntament i tancada a l'urna de la seva capella. I ara entrem ja en la part més concreta, que és, i la tercera, la qual jo acabaré, el reliquiari, l'urna i el tabernacle de Santa Tecla. Les tres manufactures estan interrelacionades estilísticament i, malgrat no disposar
de llur contacte d'obra, després d'haver mirat a l'Arxiu Notarial de Barcelona i no diguem les actes notarials nostres, veurem com el conjunt va sortir d'una mateixa ciutat i de les mans d'un mateix obrador o artífex. A les reunions del capítol, tingudes el 1 de setembre de 1914, es veu clarament que els canonges van constatar que el vas cilíndric, acaben de veure vostès, de vidre amb dos parts d'argent als estrens que contenia la nova relíquia, procedent dels caputxins de Sarrià per a llur solemne festa de recepció programada, com ja s'ha dit, pel 22 de setembre, vigília de Santa Tecla, era merament provisional o pobre. Aquesta és la raó per la qual es va decidir que quan hi hagués solvència econòmica, els canonges comissionats encarreguessin un reliquiari de plata a alguna hacienda de Barcelona, de manera que, diuen les actes, sia de gust i adornat amb lo necessari. En reunions posteriors es constata que l'encàrrec del nou reliquiari restés enllestit per la festa de Santa Tecla, no restés enllestit per la festa de Santa Tecla de 1815. Per què? Perquè l'Argenter, tal i com hem llegit a les actes, es disculpa per no haver-ho pogut acabar a temps degut a la malaltia d'un fadrí o oficial del seu taller. Pel que fa a la tipologia del reliquiari, que hem vist, cal relacionar-lo amb el braç reliquiari de Sant Joan Baptista, obrat al segle XIV i ofrenat per Leonor de Queralt a la seu de Tarragona, que ens va donar peu perquè vostè i un servidor poguessin fer una síntesi d'aquesta troballa documental per la publicació de Millennium. Bé, va ser aquest que estem veient, el tenim a la catedral de Tarragona, influenat, com he dit, per Leonor de Queralt a la seu. És probable que aquesta mena de representacions antropomorfes realitzades en batall cal trobar-la a terres ubicades entre les conques dels rius Rin i Mosa, on a l'entorn del 1270 ja es realitzaven importants exemplars. L'actual braç reliquiari que tenen a pantalla, de Santa Tecla, és d'estil neoclàssic i reprodueix un avantbraç i mà femenins enlairats sobre un reduït plint. És cobert fins al canell per la màniga d'una camisa amb punt botonat al costat per quatre traus i els corresponents botons. Reprodueix un teixit llis, resolt amb mà i cobert per un altre més ampulós corresponent a la màniga de la vesta que emula un brocatell amb trama de rocs, petites roses i poncelles cisellades. Al terç inferior s'obre un lòcul elíptic que permet veure la relíquia de l'avantbraç de la protomàrtir Tecla d'Iconi. L'índex i el polze sostenen el gruix massís o s'encasta la tau sobre daurada. Ja anem qui va fer aquest reliquiari, si no tenim el document. La peça mostra un sistema complet de marcatge que no sempre s'ha respectat per part dels argenters i per part del difós, perquè no totes tenen les tres marques reglamentàries. Sembla ser que a partir del segle XVIII aquí a Catalunya això es va, diríem, respectar una mica, però abans només hi ha o la marca de la ciutat o la marca de l'Argenter. Aquí, com dic, la peça mostra un sistema complet de marcatge. Al sòcol del plint del braç foren conjuntes les tres marques, com ha dit, obligatòries que acrediten la marca de localitat on es va manufacturar aquest reliquiari, el nom de l'autor i la llei oficial del metall practicada pel contrast marcador. L'embut de localitat és una creu
sota Rovira, pertany a Josep Rovira, autor del reliquiari, que obtingué el títol de mestre argenter el 1783 a la Real Fàbrica de Plateria de Madrid, dirigida, i perdonin la concomitància, també per un aragonès anomenat Antoni Martínez. Bé, aleshores, aquest és l'autor del reliquiari que obtingué aquesta titulació, que després ell va revalidar, va estar com a 8 anys a Barcelona, van anar els més qualificats argenters d'aquí, de la ciutat comtal, cap a Madrid, allí es van passar mestres i després van revalidar el títol quan es van instal·lar després d'uns anys a la ciutat comtal. Per això hi ha tantes peces marcades per aquests argenters barcelonins per totes les contrades que envolten l'anomenada capital del reino. Bé, l'altra marca és F. Pinto, que fa referència a Félix Pinto, contrast marcador que garantirà la bondat o llei oficial de la plata un cop obtinguda la borinada, que és això que veuran vostès aquí, la borinada. Treien una viruta amb el borí, portaven una petita ampolleta de terrissa amb el líquid corresponent i amb el tocador d'or o plata, segons la reacció d'aquell líquid, d'aquell àcid, es veia si era plata de llei, 920, 19 o 21, depenia del temps, i si no, donava el color adient. Segons consta a les documentacions, diuen el contrast marcador, en aquest cas el que no ho va fer, F. Pinto, un cop obtingut de la polinada, si no veia, agafava el martell, que portava un martell de plata molt maco, el xafà, l'aplastava. Era l'IVA d'aquella època. Bé, si es té en compte que un cop establert a Barcelona, Pinto, el 1783, desenvolupa el càrrec de contrast marcador durant 3 anys diferents, un d'ells el 1816, els dos eren anteriors, un de finals del segle i un a començament del segle. Per tant, del 1780 i pico va ser contrast marcador i també al començament del segle XX. No, que concluïm que aquest reliquiari fou manufacturat per Josep Rovira, l'esmentat ara, perquè dubta bé entre les dues marques, quina és la de l'autor i quina és la del contrast marcador. Per tant, això implica sempre anar a les fonts i anar a la documentació original i a veure quan els argenters han estat contrast marcadors d'una ciutat o d'un altre. L'urna que guarda el reliquiari, sens dubte es tracta de l'urna citada per Sant Cap de Vila, segons el qual l'11 de juny de 1817, Sebastià Picanyol signà un rebut de 451 lliures i 5 sous per l'urna i un altre de 75 lliures per al forre interior de vellut carmesí. No vull entretindre'm aquí la transcripció que va fer, en aquest cas, Sant Cap de Vila, perquè anomena Picanyol argenter i Picanyol no ho va ser, i això ens ha portat de vegades a confusions, diríem, innecessàries. Serva aquest estuig el reliquiari. Com podem veure, consta de capsa i tapa conformant un delicat moble de banús i plata. El banús era tan car com la plata, perquè aconseguir aquesta tapa, diríem, amb aquestes vessants còncaves, necessitaven molta matèria. Als fronts s'ubica la respectiva sanefa de Robeus, en ressalt composta per estilitzats branquillons amb brocs florits que flanqueixen la corona central on s'allotgen dues palmes verticals enlairades i entrecreuades. Els escaires són enxamfrenats i tenen com a remat una rajola de banús afegida on s'encasta el floró de plata. Quatre bitlles guarnides amb corola de fulles d'argent serveixen de suport a aquesta caixa. Ens surem amb el mateix. Mirem ara les marques. La tapa
fou resolta, com he dit, en quatre vessants: andalús, còncau i remat planiforme, ornamentat per una glòria de núvols que han pogut vostès veure arquejada, que enlairava la Tau de Tecla. Una de les dues pestanyes d'aquell núvol, una de les dues pestanyes laterals, és on apareix el triple marcatge obligatori. Poden veure Creu Bar, ens indica que va ser Barcelona, lloc on es va fabricar. La marca Rovira torna a al·ludir a l'argenter Josep Rovira, i l'encuny F. Roca pertany a Francesc Roca, que actua el 1816 com a contrast marcador i acreditat que la bondat o llei del metall establerta és la correcta. Arribem a la tercera peça de la Joan, que és el tabernacle. La paraula tabernacle, de gran ressonància bíblica, és un ballat on a les processons hi recolza la imatge d'algun sant, el seu reliquiari o bé la custòdia. L'actual tabernacle és, sens dubte, la peça més espectacular de la Joan, degut al seu disseny i grandària. L'argenter triat pels capitulars fou Josep Rovira, qui presentà, segons les actes capitular, dues opcions. Llegeixo: un de plata amb tots els adornos corresponents, 2.500 lliures, i un sense dits adornos, però amb disposició de poder posar-los-hi, 1.600 lliures. Creiem que es tracta del pressupost, el que estem veient a la imatge, de 2.600 lliures. Aquest es compon de tres elements: la peanya, de planta hexagonal i escaires aixamfrenats, i superfícies llisses que serveixen de suport a la garlanda floral encintada, des d'on pengen els estrems laterals. Els fronts reiteren la mateixa ornamentació, resolta per una trama d'estabilitzats brots foliacis i garlandes florals entre creuades, que neixen del búquer centralitzat i pengen del bec de dos aus ubicades als escaires superiors. És el més neoclàssic de tot el conjunt, al meu entendre. Llur minuciosa execució i detallisme, com he dit, recorda la peana. El tercer element, el segon element, és una glòria de núvols exornada amb traixos laterals sobredaurats i un parell de cadomins dialogants allotjats al mig dels núvols. Als costats dels àngels millors, es troben les marques d'autoria. Creu Bar, tornem a repetir, Rovira l'artífex, i F. Sala, que pertany al contrast marcador. Félix Sala, qui exercia aquest càrrec 1817, 1820, 1823 i 1824. Personalment m'inclino que l'autoria d'aquest conjunt escultòric sigui el 1820, perquè ja van tindre els canonges de recaptar i tindre, diríem, l'economia necessària per poder fer-lo. Si el ras està en 1816, doncs en 4 anys ja estem suficients. No obstant, pot sortir un document que digui que va ser el 23 o el 24, però entorn en aquesta dècada dels 20 és quan es va fer aquest conjunt. Jo m'inclino per l'any 1920. Estilísticament, les estructures reproduïdes en aquest tabernacle són un ressò del descobriment de l'antiguitat clàssica, afavorida pels descobriments arqueològics i propiciada per les acadèmies respectives de París i Madrid, que es crearen al llarg del segle XX, imbuïdes d'un esperit antibarroc a favor de l'anomenat bon gust
i difusores del valor normatiu d'allò clàssic. La correcta anatomia del parell d'escultures de tabernacle evidencia les arrels classicistes pel que fa a llur resolució, proporció i serenitat als rostres. Per contra, la dislocalització de les formes gestuals i l'acusat contraposto fugen del necessari equilibri harmònic dels models romans i grecs que el neoclassicisme tenia com a referent. Morfològicament, el grup evoca certes composicions barroques de l'època helenística grega en l'aparent desequilibri semilibitat, la tensa positura sobre la glòria de núvols, el recurs escenogràfic dels braços oberts i la servitud iconogràfica barroca patent en la glòria de núvols i el parell de querubins. Com a cruenda, i per tant no voldria finalitzar aquesta intervenció sense fer referència a una realitat arrelada de segles entre els tarragonins, el maridatge, la íntima relació entre dos esdeveniments de religiositat popular, com són les processons del Corpus Christi i la de Santa Tecla. Aquesta realitat es fa palesa en aquest brodat que s'utilitzava antigament per ornar el tabernacle processional de fusta. Veiem com la custòdia i Santa Tecla recolzen sobre un núvol. Mirin, observin, la santa té els ulls fits a la custòdia, d'on surt un raig que penetra el cor de Tecla, tot evocant, segons la meva modesta opinió, la transcorporació de Santa Teresa de Jesús. És una transcorporació mística del que va experimentar Santa Tecla i Santa Teresa de Jesús, posat aquí pel que va dissenyar aquest volat. Al filacteri es llegeix un text del profeta Oseas, Efe ego lactavo eam, et loqua ad cor eius, que traduït significa jo la seduiré i li parlaré al cor. Tant de bo, permeti'm que aquestes paraules bíbliques ens serveixin a tots per escoltar Déu Pare que vol parlar al cor de cada home, de cada dona, de cada nen o de cada adult. Gràcies i bona tarda. Des de la vessant de la religiositat popular. L'Adolf Cacuti Ferrer va néixer a Tarragona, és l'única posada en el seu currículum, una de naixement, però es pot fer, perquè encara és de jove millor, del 1983. És diplomat en treball social i llicenciat en antropologia social i cultural per la Universitat Rovira i Virgili. Actualment està preparant la seva tesi doctoral amb el catedràtic Joan Prat i Carús, sota el títol La professor que va per dins, un estudi antropològic de la Setmana Santa Tarragonina a través dels portants espatlles. Li dono molts ànims en aquest treball per l'interès que desperta la seva tesi, però també molts ànims perquè sé l'alt que és portar endavant un treball de tesi com
sabeu perfectament els doctors que estan aquí. La seva activitat professional sempre ha estat vinculada al camp social i més específicament a la Casa Sant Josep de Tarragona. És membre de diferents entitats culturals de la ciutat, com la Reial Germandat de Jesús Natzaret, la Mulassa de Tarragona, que acompanya processionalment Santa Tecla, la relíquia de Santa Tecla cada any, i també l'Associació Cultural Sant Fructuós, els portants de l'aigua de Sant Magí. Per tant, una gran riquesa cultural i de religiositat popular, doncs, les activitats que porta endavant el doctorant Adolf Texó. Estimats amics, un problema que no puc obrir, si em trobo això, no. Ja ho dic a la tècnica. Bé, ara sí, estimat amic, ens disposem a escoltar la teva xerrada, plenament conscients que tot allò que envolta el braç de Santa Tecla a la nostra ciutat té molt a veure amb un element antropològic, o almenys l'antropologia i dins d'ella la religiositat popular té molt a dir sobre Santa Tecla i el culte al seu braç. Gràcies, senyor. Moltes gràcies, disculpeu els problemes informàtics d'abans. En primer lloc, moltes gràcies a l'Ajuntament de Tarragona i a la Universitat Rovira i Virgili per haver-me fet confiança en la possibilitat d'exposar avui una visió antropològica d'aquest fenomen, diria jo, que és Santa Tecla a la ciutat de Tarragona. Mira, abans de començar l'exposició, tenia ganes d'explicar que quan em vam fer l'encàrrec i estava a casa pensant, abans d'escriure, em va venir al cap un concepte que es diu la mirada distant. El va idear un antropòleg francès que es deia Claude-Louis Strauss per tal d'explicar quin era el posicionament que un investigador social havia de tenir a l'hora de realitzar el seu treball de camp, que com sabran, el treball de camp és bàsic en l'antropologia. Doncs el que ens venia a dir el Louis Strauss és que és important aproximar-se a tot allò que es pugui a aquell objecte d'estudi, allò que s'investiga, submergir-se, per dir-ho d'una forma, però a la vegada és també important prendre una distància per tal que aquesta proximitat que s'havia aconseguit no s'hi hagi una objectivitat que difícilment es pot aconseguir, no? Doncs aquesta manca d'objectivitat és la que em venia a mi present abans de començar la meva intervenció, perquè els meus coneixements antropològics, que segur que tenen infinitats de buits per aprendre, es confonen des de l'inici amb aquelles vivències que jo no puc separar com a membre de la Mulassa de Tarragona. I és per això que, utilitzant el símil aquest de la mirada distant, avui procuraré oferir una mirada antropològica des de fora, però sabem que visc la festa des de dins. I intentaré marcar dins d'un enquadrament actual i no pas des de la història, que ho han fet magistralment moltes persones durant aquests dies. Mirin, al llarg de l'any jo penso que Santa Tecla té una quotidianitat a Tarragona que fàcilment la podem trobar, entre molts altres exemples que hi porten el seu nom, en l'activitat parroquial de l'Església de Can Clar, en l'estudi de pràctica de la dansa tradicional d'un dels seus esbarts, o potser l'exemple més popular seria en l'atenció sanitària de l'hospital situat a la Rambla Vell. Però de ben segur que si preguntem a molts tarragonins i tarragonines per Santa Tecla, el primer que els vindrà al cap serà la festa major en honor a la patronat de la ciutat. I és per això que jo avui, des de l'antropologia, no podria parlar-vos de Santa Tecla sense tenir en compte el concepte festa, que precisament, juntament amb el de la religió popular, han esdevingut un dels binomis constants en l'estudi antropològic de les manifestacions populars i tradicionals, ja veurem per què, però des dels anys 80 fins a l'actualitat. La petició de parlar de religiositat popular no és una empresa fàcil, almenys des de l'antropologia. Habitualment se l'ha relacionat en oposició a un altre tipus de religió que està tipificada d'oficial. I així pensada, la religiositat popular seria aquella, o s'interpretaria com una assimilació que el poble fa de la religió institucional. I encara que sigui només per la desviació inherent en la forma en què és entesa i practicada pels ciutadans. Però és que en altres ocasions la religiositat popular s'ha relacionat amb aquelles creences que neixen del poble i són adoptades pel poble i l'Església Catòlica intenta controlar-les sota el seu poder. Però més enllà de si és primer l'ou o la gallina, més enllà de si és primer l'Església
o el poble, més enllà del que pugui ser o deixi de ser la religiositat popular, el cert és que aquest és un terme molt utilitzat freqüentment i que és polisèmic també i àmpliament manipulat, i ha esdevingut font de nombroses discussions en el si de l'antropologia, que han fet que al final sigui un terme fins i tot poc operatiu. Per exemple, normalment associem la religiositat popular amb manifestacions massives i amb ocupació de la via pública, com poden ser les processons. Però cert és que la religiositat popular també pot tenir a veure amb aquelles creences o amb aquelles creences que poden ser més particulars i íntimes. És així com la religiositat que emana de la Setmana Santa, de Santa Tecla o de Sant Magí pot ser tan popular com la devoció que molts conciutadans tenen a la Mare Déu del Claustre, al Sant Crist de la Salut, a la Mare Déu del Llorito, que diem els tarragonins, o fins i tot en el sols fet d'anar a missa els diumenges a la parròquia. És per això que, davant de la complexitat del terme de religiositat popular, antropòlegs com en Joan Prat, que és catedràtic d'aquesta casa, han proposat utilitzar, en substitució del mateix, el terme experiència religiosa ordinària. No tant per introduir un canvi de nomenclatura, sinó per tant d'establir un canvi d'actitud metodològica en l'estudi de les pràctiques i les manifestacions religioses, que ens ha de possibilitar fugir d'aquelles eternes discussions de l'antropologia del que és popular o el que deixa de ser popular. En Joan ens diria que sobre aquest concepte hi hauria d'haver el conjunt sencer de comportaments, ritus, concepcions, vivències, representacions socials i símbols de caire religiós que en un marc concret d'espai i temps sustenten uns individus o grups d'individus també concrets. Mireu, per escala de revisió hem de diferenciar dues dimensions, un corpus de creences i un conjunt de pràctiques. Doncs la religiositat, el que anomenem religiositat, seria la concreció d'aquesta religió en diverses manifestacions que poden ser rituals, processons, etc. I és en aquest sentit que, a banda d'experiències més particulars com pot ser el precepte dominical, la festa comprèn una connotació religiosa, esdevindrà una oportunitat d'anàlisi de la religiositat, com és el cas que avui ens ocupa de Santa Tecla i la ciutat de Tarragona. Aquesta estreta relació de la festa amb la religiositat és a priori una deducció fàcil, perquè les nostres societats són comunitats festives i de festes n'hi ha de molts tipus. N'hi ha de laiques, polítiques, hi ha regionals, territorials, però el fet de que la base de la nostra cultura sigui cristiana fa que la majoria de les celebracions populars i tradicionals vinguin marcades per l'any litúrgic cristià catòlic, que podria dir que teologitza el calendari natural, i també per l'advocació d'un territori a un determinat sant o santa que en desenvoluparà una funció protectora de la comunitat, que abans justament ho explicava la doctora Francesca Espanyol. Ara bé, abans d'entrar més aviat a explicar què és o com pot ser aquesta religiositat envers Santa Tecla avui en dia per part de Tarragona, penso que és interessant fer una visió global del fet religiós avui en dia. I mirin, jo penso que les nostres societats estan enquadrades dins d'allò que s'anomena el procés de secularització. I sota l'accepció més popular s'entén com el descens de la pràctica institucional i el descens de la pràctica religiosa oficial. Alguns autors, com Antonio Ariño, que ja va fer referència a Jordi Bertran la setmana passada, han volgut explicar una cosa similar a través d'un concepte que és el de post-cristià. Una miqueta per explicar que els ritmes personals i socials, privats i públics, ja no són marcats pel discurs eclesiàstic, però atenció que post-cristià no vol dir en absolut absència de cristiandat. Tal com si ara els hi dic, post-industrial ningú pensarà que hi ha absència de la indústria. El que ens vol venir a dir és que hi ha hagut un desplaçament de l'hegemonia que l'Església ha tingut sobre les nostres societats. Tot això és molt important perquè en el cas de Catalunya el procés de secularització es dona amb dècades de retard respecte a Europa. I per què? Doncs perquè vam patir una dictadura i l'Església es va posicionar d'una determinada manera. El que va passar és que artificialment es va aturar aquest procés de secularització. Però un cop es restableix la democràcia, la secularització s'equipara a la resta d'Europa. I el que passa és que a Catalunya i a l'Estat espanyol el que ens interessa és que tot just comencen a entrar en el procés de secularització en el moment en què la democràcia permet recuperar la festa. Després de la dictadura franquista, la festa pren una connotació de progrés, perquè d'alguna manera, entre cometes,
podríem dir que permet expressar lliurement la identitat. És d'aquesta manera que si penséssim ara en això que els estic explicant de la secularització i també amb la festa, la recuperació de la festa, com a reivindicació de la identitat, veurem que al cap del temps proliferen actes de participació massiva on hi ha una reivindicació política i absència eclesiàstica, com podria ser la baixada de l'àliga. Però la secularització no vol dir ni molt més absència de religiositat en les nostres societats, tot el contrari. I a banda de la diversitat religiosa, fruit dels fluxos migratoris, la religiositat també ha experimentat una sèrie de transformacions molt interessants que són les que porten autors com Frédéric Lenoir, que és un sociòleg francès, a parlar de religió personal. Això vol dir que en aquest desplaçament de l'hegemonia de l'Església Catòlica hi ha individus, hi ha persones que comencen a crear el seu propi sistema de creences, establint així una espècie del que podríem dir-ne una religió a la carta. Altres sociòlegues com Dresde i també parlen en aquesta línia, parlant de «believing without belonging», que vol dir creure sense pertànyer, com una mica explica aquesta creixent religiositat que no se sustenta en una institució religiosa. És llavors que en tot aquest entrellat religiós de la secularització un es pregunta com és que determinades manifestacions populars d'origen cristià tenen tant, i amb alta participació de l'Església Catòlica, tenen tanta presència i adhesió a casa nostra. I aquesta és una de les preguntes que jo m'he formulat principalment a la Setmana Santa de Tarragona, però és perfectament extrapolable a Sant Magí o Santa Tecla. I més quan realitzes entrevistes i molts dels seus participants s'autodefineixen com a no creients. Després entenem perquè aquesta no creença s'ha de matisar molt bé. Sovint, davant d'aquesta aparent contradicció, el més habitual és recórrer al que anomenem la tradició. Però la tradició, si fos el motiu principal la tradició, ens hauríem de preguntar per què la gent, o per què el 2019, a casa nostra, el Seguici Popular va decidir trencar amb l'antiga tradició que sortia a guerra amb el macabisme. Mira, hi ha antropòlegs com el Seguirà Isidoro Moreno que expliquen que la tradició, és important, però la tradició per si sola no explica la pervivència d'un ritual. I aquest mateix autor ens explica que en qualsevol fenomen festiu, o ritual, sigui o no explícitament religiós, existeixen diverses dimensions interconnectades, encara que no coincidents. I ell ens parla de la dimensió dels significats simbòlics, de la dimensió sociopolítica, de la dimensió econòmica i de la dimensió estètica expressiva. El que ens havia dit, traslladat en termes religiosos, diguéssim que el que diem és que els rituals religiosos són polisèmics i no només comuniquen missatges relacionats amb allò sobrenatural, sinó també amb allò econòmic, social, lúdic, ètnic i, en definitiva, que jo diria, en tot el sistema cultural. És en aquest sentit que des de l'antropologia, quan analitzem qualsevol manifestació popular, habitualment hi trobarem tot un conjunt d'identitats amb les quals els seus participants s'hi senten representats. Jo diré que l'ésser humà necessita identificar-se amb múltiples qüestions simbòliques, i a vegades aquestes qüestions simbòliques són coincidents amb moltes altres persones, però l'agrupament de cada una d'aquestes generarà una autoclassificació que en direm la pròpia identitat. Però si analitzéssim etimològicament la paraula identitat, veurem que està formada pel pronom llatí, ide, i per la paraula antites. I això ens vol dir que tots som alguna cosa més que un singular, som alguna cosa amb alguna entitat, amb algun ens. I busquem, com a éssers socials que són, busquem identificar-nos en relació a la col·lectivitat. I és per això que moltes vegades, per definir qui som o què som, fem referència a un territori, a un carrer, a unes creences. I la festa? La festa és precisament una oportunitat d'identificar-se amb la col·lectivitat. I en l'anàlisi de les etnografies que jo he realitzat, he pogut identificar 5 corpus d'identitats que tenen molta consistència i que són a les que veuen aquí la família, la ciutat, en aquest cas que ens toca avui ciutat, però diríem delimitació física, també podria ser un municipi, un territori, una autonomia. Trobarem, òbviament, la de la religiositat i dues que avui no entraré perquè no ens donarà temps, que és el grup i el gènere. Passaré a parlar de la identitat familiar. Per què encara perviuen certs rituals religiosos a banda de la religiositat? Per què perviuen encara? Doncs perquè hi ha una transmissió familiar. I hi ha una voluntat de seguir amb aquest llegat familiar. Mirin, múltiples investigadors de diferents disciplines
consideren la família com una de les categories socials més importants, perquè esdevé el principal mecanisme de transmissió de les referències culturals i socials pròpies de cada societat. La família, com ens diria un antropòleg, que també era monjo de Montserrat, en Lluís Bru, és la primera estructura d'acollida, és l'estructura que introdueix l'ésser humà al món i, per tant, el primer mecanisme del que en diríem socialització, en el cas de l'antropologia, diríem enculturació. Així doncs, la transmissió familiar, en Santa Tecla, sigui religiosa o sigui social, fàcilment la podem entendre per transmissió o participació dels descendents o, dit d'una altra manera, per filiació. Però seguint aquesta relació de la festa amb la religiositat, jo crec que és molt bonic, ara us ho explicaré, però és molt bonic recuperar l'anàlisi etimològic de la paraula religió que fa precisament Lluís Bru. Mirin, abans la doctora Francesca Espanyol ha fet un incís en això també. Ella ens diu que la festa pot tenir un caràcter més o menys laic, però en les festivitats sempre hi haurà alguna cosa que tindrà resonàncies religioses, perquè el temps festiu és un temps separat. És un temps separat del quotidià i com a temps separat el podríem considerar com un temps sagrat. És en aquest sentit que el mateix autor destaca tres aspectes claus de la celebració de la festa en família, utilitzant la paraula religió. Per mi és molt bonic que diu la religió com a religare, com a relligació, que refereix a la vinculació implícita o explícita entre els membres d'una família que celebra una festa, però no només que mostra els vincles en el present, sinó també amb els que l'han precedit. Ens parla també de religió com a relleguere, com una reactualització, com un tornar a llegir la família en un espai i en un temps determinat, i en unes circumstàncies determinades. Però que també ens parla de religió com a relleguere, com una voluntat, com un tornar a escollir, de continuar o no continuar amb les relacions familiars. Moltes vegades, quan es trenca una família, va implícit o va lligat a vegades en què també s'ha trencat les relacions familiars. Mirin, un exemple formidable d'aquesta relligació del passat, d'aquest tornar a llegir o d'aquest tornar a escollir, me'l donava la Mònica, que des de petites castellera de la colla jove de les xiquets de Tarragona, quan en una entrevista em deia: devoció, el que es diu devoció, no en tinc per la santa, però tinc una tradició peculiar, això sí. Des de ben petita, per Sant Magí i Santa Tecla, hem anat amb la família a la capella a posar monedetes que deia jo quan era petita. Tot i no ser creient, és un costum que sempre he seguit. Suposo que perquè ens venia del meu pare i és la forma de recordar-me en deia en aquests dies de nervis. I si per Santa Tecla passàvem per la catedral, doncs ja posats, entràvem a les altres. I aquesta relació tan bonica amb el passat també ens la reactualitza i ens la deixa tornar a escollir quan diu que per mi Santa Tecla, l'actualitat, és una festa per passar amb els petits de la família i tornar a veure el seguici com feia anys que no el veia a través dels ulls il·lusionats del meu cosí petit és molt bonic. Per mi és preciós el testimoni de la Mònica en aquest sentit que les manifestacions populars com Santa Tecla poden tenir una adhesió més enllà de la transcendència que puguin tenir perquè hi ha una relligació i una voluntat de seguir amb aquests vincles familiars. Després passaríem al que seria la identitat de la ciutat, i aquesta crec que és una de les més clares. I de fet, la doctora Bonet, en el primer cicle de conferències, ja va formular una pregunta, no?, que portava implícita això de que el 1321, quan va arribar la relíquia, doncs ja era una mica reivindicar una certa identitat de ciutat. Doncs avui, des de l'antropologia, podríem dir que les identitats delimitades físicament, que avui ens ocupen de ciutat, no es poden entendre sense contextualitzar aquest concepte que moltes vegades està en boca de tothom, que és la globalització. En Levi Strauss, que és el que he referit al principi, ens deia que els fluxos migratoris fan emergir la consciència de la diferència i d'aquesta forma podríem dir que Santa Tecla no només és religió o tradició, és també un fenomen d'identificació local davant de la diferència. No em donarà temps de parlar-ne, però el Francesc Massip, que en parlarà després, és un expert en poder explicar com a vegades des de la teatralitat o des de la dansa s'ha reivindicat la identitat a través o en oposició a l'altre, és a dir, en oposició a l'alteritat. Així doncs, en García Cantrini ens diu que moltes cultures populars, a través de les manifestacions al carrer, en lloc de desaparèixer, s'han transformat en l'objectiu de reivindicar una pertinença al lloc. En Joan Francesc Mira, que és un antropòleg valencià, ens diu que per saber què som i qui som, en termes de col·lectivitat necessitem saber quins són els límits del grup. I els límits, per definició, són línies de demarcació. I hi ha
uns límits, fins i tot en l'espai físic, que ens ajuden a fer, serveixen de suport als límits socials, a l'espai social. És així com l'adhesió a la festa i a la devoció d'un determinat sant o santa d'un territori concret poden esdevenir una forma de reivindicar la identitat de la ciutat, perquè és a Santa Tecla i a Sant Magí a qui potser s'encomanen els tarragonins i no a la Verge de la Misericòrdia o a la Verge de la Cinta. I ahir vull dir un punt de l'exposició que penso que per mi és clau i m'agradaria saber-lo transmetre bé, i és que la festa és una oportunitat perquè aparegui allò que en Víctor Tarra, que és un dels màxims representants de l'antropologia simbòlica, en deia la comunitas. Mirin, segons aquest autor, les interaccions humanes estan dividides en dues polaritats, que seria l'estructura i la comunitas. Què és l'estructura? L'estructura seria la situació més habitual de la nostra quotidianitat. Nosaltres vivim en una societat que està jerarquitzada i en una sèrie de codis, de normes, de lleis que ens diuen què podem i què no podem fer o com hem d'actuar més o menys. Però a vegades apareix la comunitas, i la comunitas es dona en moments que ella anomena la liminalitat. I liminalitat aquí vol dir transitorietat, vol dir un temps acotat. ¿Vale? I la festa és precisament això, un temps acotat, un temps liminal. I quan apareix la comunitas, què passa? Doncs ell ens explica que es difumina en aquesta jerarquia i dona la sensació de que les diferències socials passen a un segon pla. Mirin, aquest concepte de comunitas té una estreta relació amb la entrada del braç de Santa Tecla al Pla de la Seu. L'espectacularitat i la motivitat d'aquesta escena ens la descriu molt bé en Jordi Bertran en un llibre titulat Santa Tecla, quan ens diu: aleshores, tot és confusió, caos, explosió i ocupació horitzontal i vertical de la plaça i del temple. Quan el braç arriba al pla, Tarragona esclata, Tarragona ciutat, Tarragona és comunitat. Aquesta Tarragona és comunitat a la que Bertran es refereix, és justament el que Turner fa referència. I així vist, i prenent en compte la categoria de comunitats, la festa esdevé una oportunitat d'integració dins d'una societat en tant que és activadora d'identitats. Es posaré un altre exemple de la Meritxell, que té ascendents tarragonins, i ella va néixer al Maresme i intenta venir cada any per Santa Tecla a les festes, i de l'entrada del braç en deia: sens dubte definiria com el moment més emocionant i simbòlic de la festa i on es percep el caràcter acollidor i inclusiu de la ciutat de Tarragona. En aquell moment només existeix alegria i respecte cap a la santa i cap a la celebració. I atenció perquè ens diu: no importen les ideologies, ni les religions, ni les diferències. L'entrada del braç representa la unió de tota la ciutadania, que només vol mostrar els seus respectes i demostrar la seva felicitat i gratitud. En aquell moment el simbolisme de l'entrada va més enllà i el braç passa a ser una abraçada desitjada per tots, tant pels tarragonins com pels qui estan al braç. Per mi és preciós, tant un com l'altre testimoni, l'entrada del braç de Santa Tecla, tenint en compte aquest concepte de comunitat, sembla que allò sigui Tarragona i tothom qui s'hi acosta sembla que pugui participar o que es pugui sentir part de Tarragona. De fet, ella mateixa ho diu, tant pels tarragonins com pels qui ens hi sentim arrelats. Però, reprenent Víctor Turner, el fet que la festa sigui un moment liminal o un moment temporal, el que fa és no donar sinó una sensació d'una comunitat, és una comunitat imaginada, el d'una il·lusió, diríem, com a sentit de miratge, no de desig de comunitat. Per què? Doncs perquè quan acabi la festa tornarem un altre cop a l'estructura, és a dir, tornarem a un estat de societat jerarquitzada on hi ha diferències. I és el que precisament en un pregó que estan tots a internet, i us recomano que els aneu a llegir perquè són fabulosos alguns, un professor d'aquesta casa, com el Dalt Carbonell, l'any 1997 deia: per mi la Tarragona real és la que fem tots nosaltres cada dia com a ciutadans, els que es cobren els carrers, els que fan el pa, els que arreglen els cotxes, els que obren els bars, i un llarg etcètera que posava com a exemple. Per tant, la festa, tal com ens deia, abans, és una oportunitat per sentir-se de la ciutat. És una oportunitat de cohesió. Però, tenint en compte el que ens diu un altre antropòleg, que és el Manuel Delgado, que segurament el deveu conèixer perquè fa moltes participacions a la ràdio, ens diu que de la mateixa manera que cohesiona, a vegades la festa també pot discriminar, perquè ens podem dividir entre aquells que s'hi adhereixen i aquells que no. Aquest autor planteja si la complexitat social, el pluralisme, la segmentació extrema i l'anonimat predominant a les ciutats, imagineu-vos Barcelona en comparació a Tarragona, no?
No pot plantejar-se si la festa no és al mateix temps un lloc que afirma però també dissol la identitat. Us posaré un exemple que la Mariona Sementet al Tracte Sant Roc exposava a la revista del Fet a Tarragona. Segurament tindríem molt de temps per discutir això perquè és en relació als barris, no? I és un debat antropològic que crec que hauria d'estar latent moltes vegades. No? Es diu, el problema de la festa és que està molt vinculada al centre i poc o gens als barris, i ens hem de plantejar per què els veïns d'aquestes zones participen al Carnaval i molt poc a la Festa Major. Fa la sensació de que el món se la sent tan seva. És com una mica l'exemple aquest de si t'adhereixes o no t'adhereixes. No? I és en aquest sentit que des de l'antropologia, autors com Honorio Velasco apunten que la diversitat existent a les societats actuals fa que les anomenades festes de tots ja siguin inviables i que en conseqüència necessitem la intervenció d'experts en política, programació i gestió cultural per intentar garantir el que en diríem les festes per tot. Ja finalment entrarem a la identitat religiosa, i aquesta és una de les més clares. Quin és el nivell de relació que s'estableix en termes de religiositat entre el ciutadà i Santa Tecla? Doncs jo n'he classificat tres que ara aniré desenvolupant. La relació que s'estableix pot tenir nivells de pràctiques i creences diferents que venen a matisar allò que deia abans de la no creença. Així, i aquest és el més fàcil, no m'hi detindré, que hi ha qui s'adhereix a les manifestacions populars com les de Santa Tecla per una extensió de la seva fe. I aquest és el cas d'en Jesús, que és membre del Tracte de Sant Roc i em deia, personalment, sí que tinc devoció a la Santa fins al punt que el meu casament es va fer a la seva capella i tant la meva dona com jo hem transmès aquesta devoció a la nostra filla. Però ella aquí participa com una extensió de la seva fe no adscrita a l'Església Catòlica. D'alguna forma els podríem qualificar com cristians creients no practicants que troben en les manifestacions populars els seus particulars valors religiosos que poden venir marcats per patrons culturals o familiars. El Gabi, que és membre de la colla jove, em deia, jo no sóc creient, o millor dit, només tinc dues creences entre cometes. Una és la verge de la soledat i l'altra és Sant Magí. Farem incís abans d'entrar en l'últim punt, i és que dins de les festivitats cristianes és interessant fer una distinció entre aquelles que són comunes a tots els territoris que tenen una base cultural catòlica, de, com podrien ser Nadal, Setmana Santa, la Quaresma, la Pasqua, d'aquells que és específic d'un territori i que és el patronatge. Mirin, recuperant un altre cop a Joan Francesc Mira, ens diu que tota societat humana es considera a si mateixa una cosa especial. I per tant, hi ha una sèrie de festes que s'expressen a través de mites de l'acció, de llegendes i d'imatges associades, perquè això de l'especialitat i el privilegi pot anar i sol anar lligat a una certa predilecció divina. Així és com en determinats municipis es consideren especials perquè hagi aparegut no la Mare de Déu, sinó una Mare de Déu específica. O perquè aquella ciutat té una relíquia, com podria ser el cas de Tarragona, que des d'una perspectiva pietosa confereix protecció a la comunitat. D'aquesta forma, el patronatge d'un sant o una santa a un territori, per les múltiples vinculacions que hi poden haver, va més enllà de la identificació que, per exemple, la Mare de Déu pot ser com la Mare de Déu de tots els cristians. El patronatge dota una relació particular del poble amb la santa, perquè es tradueix en un vincle de major proximitat. Així, Santa Tecla, més enllà de la devoció que els ciutadans poden tenir en un sentit transcendental, també pot esdevenir una figura tan familiar que fins i tot un ball com el de Dames i Vells, que algú podria considerar com d'irreverent, arriba a qualificar Tecla en el seu verset més famós de Santa Tecla, Mare, Santa Tecla Curiosa, Mare de Déu, la Mare dels Tarragonins, que tenim avui per dinar, qualifica Tecla d'una mare. I què se suposa que és una mare? Una mare és una figura protectora, propera, una figura de referència. Sembla forçat, però no és banal per mi. Vull dir que és molt bonic. Més enllà de la transcendència, Tecla té a Tarragona una familiaritat i una vinculació amb els ciutadans. I entrant en aquesta relació patrimonial-cultural de com pot jugar-se la religiositat, us diré que hi ha persones que es manifesten a si mateixes com a no creients, però que respecten i reconeixen el cristianisme com una qüestió intrínseca a la nostra cultura. Sovint són persones que han tingut una educació cristiana o que han estudiat en escoles religioses, com és el cas del Gerard Pas, xiques de Tarragona, que em deia «Religiós no, no sóc una persona que la religió formi part de la meva vida, ni sóc una persona que transmeti la religió als meus fills, malgrat que van a una escola religiosa. Segurament els meus valors són els cristians, però jo no els aplico d'una forma racional».
Aquesta forma de religiositat és força extensa i és la que en sociòlogues com Erbielenge el plantegen a la inversa de Grace Davy. Abans he parlat de believing without belonging, és a dir, creure sense pertànyer. Ella ho planteja al revés, belonging without believing, és a dir, pertànyer sense creure. Aquesta idea fa referència a l'establiment d'una relació, que és això que dic aquí, relació patrimonial respecte a la tradició religiosa, que com ens diu un altre professor d'aquesta casa, antropòleg, el Jordi Moreres, es troba inscrita en la memòria social. Intentaré concloure ja explicant una mica que en l'actual marc social de les manifestacions religioses populars crec que és important tenir en compte els diferents significats que adopten els conceptes de pràctiques religioses, identitats i simbologies. L'objectiu antropològic en l'anàlisi de les manifestacions religioses populars no és tan sols les creences que es no és tan sols l'anàlisi de les creences, l'estudi de les creences, sinó també el que venen a significar respecte a les relacions socials que s'hi juguen al seu voltant. La pràctica és el mecanisme que vincula l'individu a un determinat credo, però és que la pràctica també és aquell mecanisme que vincula l'individu a diferents elements d'identificació simbòlica que poden ser el territori o la família. I acostar-nos a la festa de Santa Tecla o a qualsevol altra manifestació popular des de l'antropologia suposa endinsar-nos també dins del concepte clau del ritual. I en aquest context de secularitat en el que vivim, la connexió del ritual a un cos de creences es desdibuixa. I es desdibuixa i apareixen en tota la mateixa múltiples interpretacions lligades exclusivament al voltant d'un consens de com s'ha de voler pràctica. És a dir, l'entrada del pas de Santa Tecla, hi ha un consens entre tots en com s'ha de desenvolupar el ritual, quin és l'espai físic on es desenvolupa, quin és l'ordre d'entrada, però la motivació de cadascú ja no està fixada sobre un cos de creences generalitzat. Pot fer referència a una religió personal, a una religió cristiana, però també pot fer referència a la família, al territori, que són els exemples que he posat anteriorment. I és així com l'acceptació del ritual per sobre de les creences, que no hi són negables, s'arriba a sacrificar així la festa o moments específics de la festa, apareixent, bueno, això que en diu Antonio Lino, una gran litúrgia civil. Jo us dic, què passaria si, tal com exposa la Vella Targa en el seu relat de Santa Tecla titulat El Braç, es descobrís que les relíquies no són verdaderes? O què passaria si, tal com va apuntar el diari Més de forma errònia fa uns anys, es considerés que Tecla no fos una santa per part de l'Església perquè no consta en el martirologi romà? Les relíquies dels sants o santes, que bé poden ser parts del cos o objectes que han estat en contacte amb aquests, han tingut un paper rellevant perquè han esdevingut un element que vincula allò humà amb allò diví. La seqüència descrita pel mateix Adrià Targa en el seu relat fantàstic sobre la petició de Santa Tecla d'unir totes les seves parts del cos n'és molt gràfic. Així un cos descansarà tot junt, l'osset amb el dit amb la mà amb el braç amb el cos amb l'ànima i l'ànima amb Déu. Cal tenir present que el cos en el cristianisme té una importància cabdal, que pren la màxima expressió en l'entrada corporal de Déu en la història de la humanitat, a través de l'encarnació del seu fill. Així, de la mateixa forma, les relíquies poden tenir una funció mediadora, però també poden ser una mostra que aquell sant o santa segueix vivint entre nosaltres. La secularització, però, no invadeix la capacitat del ritual per crear sacralitat. I si la relíquia no fos autèntica, si fos un os de pollastre, com diu Targa, possiblement, i des d'una perspectiva pietosa, bona part de la societat tarragonina desplaçaria la sacralitat d'un element diví com poden ser els ossos a un objecte d'identitat com ho pot ser el propi reliquiari del braç de plata. I si Tecla no fos santa, probablement seguiria sent una figura de referència com la que sempre ha estat a la ciutat, inclús que m'atreviria a dir que ho seria pel propi clergat. Santa Tecla i la festa, com a màxima expressió de la relació entre la ciutat i la patrona, és també un exemple d'allò que l'antropòleg Marcel Mauss en deia un fet social total. Per què? Perquè s'expressen a la vez i de golpe tot tipus d'institucions, deia, les religioses, les jurídiques, les familiars, les econòmiques, etc. La doctora Marta Serrano, en una entrevista en Nació Digital, deia que l'arribada de la Riqueta a Tarragona va suposar una oportunitat per afavorir que certs poders com la monarquia, l'església o el govern municipal, llavors en comú entre ells, tinguessin una millor relació amb la població. Així doncs, la festa ara i abans esdevé un element on s'hi veuen reflectides totes les institucions de la societat.
Per finalitzar del tot ja, faré una referència a la identitat de gènere a través del pregó de la Maria Aurèlia Capmany, que va ser el primer pregó de la democràcia l'any 1979. Ella ens deia que Santa Tecla era una dona intrèpida i progressista. Els sants són la cara humana de l'Església i el poble sap molt bé que els sants són seus. I els fa seus i els atribueix tots aquests actes de justícia que ell vol expressar. I Santa Tecla és una santa decidida, i si no fos una mica atrevint, fins i tot diria una santa que, en les nostres condicions, li diríem de bon tros feminista. La Josefina Roma, que és una antropòloga de la Universitat de Barcelona, explica que la festa és com un reflex de la societat accelerat. I és curiós que avui en dia, en el moment més simbòlic de la relació de Santa Tecla amb Tarragona, encara hi hagi diferents grups del seguici popular on la presència de la dona és absent o potser desenvolupa un paper minoritari. És en aquest sentit que si Santa Tecla és una dona feminista, com diu Capmany, si tant no ens identifiquem amb ella o amb la seva festivitat, encara ens queda a tots molt per aprendre. Acabo amb un desig, i és que Santa Tecla segueixi sent font de devoció per tots els tarragonins i tarragonines que la vulguin prendre com un exemple de virtut, i que Santa Tecla segueixi sent font de devoció per aquells que creuen en els seus miracles i en la seva imatge com a font que enllaça les pregàries terrenals amb la transcendència. Moltes gràcies. Ensenyat a les universitats de Barcelona, l'Autònoma de Bellaterra, Girona, l'Institut de Teatre de Barcelona, està professor convidat a la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic i del Centre Nacional de les Arts de la Ciutat de Mèxic. Ha publicat una trentena de llibres, centenars d'articles, particularment sobre el tema que ens ocupa, teatre i dansa medieval, del Renaixement, també del Barroc, així com aspectes vinculats al teatre popular i les tradicions folklòriques. Ha participat en ponències i comunicacions a més d'un centenar de congressos internacionals, ha muntat diversos espectacles de tradició medieval i del Renaixement en la capella de Santa Maria del Mar de Barcelona, els antics escolans de Montserrat, entre d'altres. Està crític de teatre al Diari d'Avui i col·laborador de la revista Serrador, Dramatúrgia i Estudis Escènics. Ha coordinat en col·laboració l'exposició al Teatre del Cos, dansa i representació a la Corona d'Aragó, traces medievals i pervivències, que va tenir lloc a Barcelona el 2016. Ha obtingut el Premi Massó i Torrents l'any 1987 i Jaume I 1990 de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Societat Internacional Col·lectiu i Teatre Medieval, coordina el grup de recerca Consolidar Literatura, Art i Representació a la llarga edat mitjana i forma part del grup de recerca Iconodansa, una àmplia i variada activitat acadèmica, sobretot amb aquests temes importants. No hi ha dubte que l'arribada de la relíquia del braç de Santa Tecla va ser rebuda amb una gran festa per la ciutat,
com ho és any rere any la processó de Santa Tecla, com acaba d'explicar-nos l'amic Ador, cada 23 de setembre. Serà segur molt interessant poder descobrir aquells elements de teatre habitant de Lleval que marcaren les processons com la que va acollir la relíquia a la nostra ciutat. Teniu, doncs, la paraula al doctor Francesc Macià. Moltes gràcies. Bé, hem d'agrair als organitzadors per haver convidat en aquestes jornades. També vull fer referència a que l'any 92 vaig ser convidat a assistir a les festes de Santa Tecla i des de llavors que no he abandonat Tarragona. Processonar és una de les més atàviques manifestacions d'un col·lectiu per afirmar, peticionar o exhibir alguna cosa relacionada amb les creences religioses o amb el poder civil. L'antiguitat clàssica és plena d'esdeveniments d'aquesta mena, des de la processó de les Panateneres al fris interior del Partenó, obra de Fídies, fins a l'entrada triomfal a Roma després de la conquesta de Jerusalem i l'expoli del temple de Salomó. Aquí tenim, per exemple, la menorà o la menorà dels set braços, no? Entre altres objectes, a la part interior de l'arc de Titus del Fòrum Romà. A l'edat mitjana es destila molt, especialment en les conurbacions, però també en romeries rurals i en kermesses camperoles. I en aquest sentit, cal considerar les processons com un dels elements fonamentals que constitueixen el ritu espectacle. La processó és, doncs, un acte públic prenyat de significats i de funcions i, per la seva rellevància social, ha estat d'antuvi utilitzada per satisfer un ampli ventall d'interessos. Per tant, sempre caldria demanar-se qui organitza la processó, qui participa, a qui va dirigida, per on circula, aspectes que concorren en la significació última de l'acte. En l'àmbit religiós, la processó fins i tot ha col·laborat a crear un disseny arquitectònic que permetés la deambulació processional a l'entorn de l'objecte sagrat. És la girola o deambulatori construït al voltant d'una relíquia o d'un altar reliquiari, potser nascut aquest element a l'església de Santa Fe de Conques, per acollir la interpretació dansada de la cançon de Santa Fe, peça occitana del segle XI, que els fidels ballaven amb moviments trenats i ondulants a manera de carola, de tresca o de farandola, en tot cas una cadena de dansaires en doble fila, conduïda pel precèntor, diguéssim el cap dancer, que entonava les cobles, mentre la resta cantava el refreny. També una carola litúrgica servia per recórrer els laberints monumentals encastats al paviment de catedrals com la de Chartres, on encara es conserva, que evocava l'implicat trànsit de la vida humana i que eclesiàstics i escolars, agafats de les mans, interpretaven el cant de l'himne de Pasqua d'Íntime Pascal i Laudes. En l'àmbit laic, les entrades règies i parades militars, inspirades en les descripcions dels triomfs romans, van erigir-se en cerimònies cíviques d'elevat contingut polític, aparador i mirall de la comunitat i esquitxades d'elements espectaculars, tant corèutics com dramàtics, d'un bigarrat mosaic argumental que responia als diferents interessos de les parts concurrents amb missatges creuats de finalitats diverses. Pel que fa a la processó del braç de Santa Tecla, cal dir que s'origina i s'estructura en paral·lel a la de Corpus Christi. Si pel que sembla, el 1320 es documenta la primera processó de Corpus a la península Ibèrica, a Barcelona, només un any després, Tarragona enceta un nou cicle festiu a l'entorn de la relíquia tot just pervinguda d'Armènia, amb una cerimònia de traslació i arribada a la ciutat diumenge 17 de maig de 1321, i que és considerada la festa cívico-religiosa més gran i esplèndida que va tenir lloc a Catalunya durant l'edat mitjana i que, a més, va esdevenir model de cerimònies ulteriors. A Tarragona, la difusió de la processó de Corpus coincideix amb l'arribada de la insòlita relíquia de Tecla d'Iconi i el nou patronatge que la santa adquireix i totes dues
manifestacions es retroalimenten en una configuració paral·lela, cosa lògica i normal, perquè els agents de la teatralitat i de l'espectacularitat urbana medieval reutilitzen els seus elements per a qualsevol acte ritual que els impliqués. Pensem sobretot en l'entrada real, cerimònia cívica, que ja s'havia començat a desenvolupar al llarg del segle XIII, que Tarragona tindrà una manifestació paral·lela amb les entrades dels arquebisbes, i pensem en les grans festivitats religioses, la festa patronal i la festa universal del Corpus, una i altra centrades per la relíquia del Sant Patró, o sigui, la Tecla de Tarragona, la Cinta de Tortosa, o per la custòdia en el seguici eucarístic, que són els eixos estructurants de la processó. Una processó que vol celebrar la unitat o la pertinença a un únic cos polític dels diversos estaments socials. Pensem, per exemple, que a Milà la primera processó de Corpus data de 1335 i sortia justament de la Basílica de Santa Tecla, edifici constantinià que desapareixeria amb la construcció del Duomo, del gran Duomo tardogòtic, no? Una processó que, a més, visualitzava la reconciliació entre el papat i els Visconti, els senyors de Milà, que havien estat excomunicats el 1320. Doncs bé, al llarg del segle XV, totes les ciutats europees que es preuaven es van abocar a celebrar la festivitat del Corpus amb formidables processons que traduïen en clau religiosa les solemnitats urbanes del torn del príncep sobirà i que molt aviat van incloure representacions escèniques realitzades per les ordres mendicants i altres comunitats conventuals i monacals, així com parròquies i particularment les corporacions i confraries dels oficis. Actes altament subvencionats o participats per les arques públiques, de fet, el prestigi d'una comunitat urbana quedava xifrat en l'esplendor d'aquestes dramatitzacions. El culte a l'Eucaristia s'inscriu en un procés de renovació espiritual que es manifesta al llarg del segle XIII, que aspira a una religiositat més oberta, més participativa, més decantada cap a la pietat secular, laica, i en una dimensió decididament popular. Aquest canvi en el plantejament espiritual, que s'ha denominat miracle social, va de bracet amb la transformació socioeconòmica, el desenvolupament de les ciutats i la cada vegada major rellevància de la classe artesanal comercial que constituirà la futura burgesia interessada com ningú en la pau social i en la fraternitat solidària que havia de revertir altrament en els seus negocis i que es visualitzava en aquests seguicis urbans al juny de Corpus a setembre de Santa Tecla. Clar que l'ordenació de la processó retratava la jerarquia social, els laics, la clergia, les autoritats, al seu torn ordenats en múltiples segments, segons un protocol que calia anar revisant per reflectir les oscil·lacions en influència i significació d'uns i altres. Situar-se més endavant o més enrere, és a dir, més lluny o més a prop de la relíquia o de la custòdia, determinava el prestigi o rellevància d'un col·lectiu respecte als altres, i això acreixia la competitivitat en els actes espectaculars que cada grup exhibia al llarg de la comitiva. En la festa de Corpus i en la de Santa Tecla hi concorren totes les institucions públiques i tots els estaments socials de l'època disposats a incidir en la seva participació en la configuració d'una idea de ciutat i en el disseny de les expressions artístiques d'aquest ideal. De fet, aquestes festivitats es converteixen en autèntiques cerimònies urbanes que funcionen com a resol aglutinador de la col·lectivitat i esdevenen l'espill on una comunitat s'emmiralla, es reconeix i renova els seus vincles socials, regenera les seves energies i rellança anualment la seva cohesió i les seves il·lusions. Tot el teixit social de la ciutat s'integra en les desfilades per donar-li el to espectacular que faria triomfar aquestes festes. En efecte, els gremis artesanals, les confraries, els convents, les parròquies, tota mena d'associació urbana constituïda s'aboca a l'organització i participació activa en les processons festoses. D'aquesta manera, tota mena de balls i pràctiques festives de fonda tradició troben un lloc públic i una pantalla de projecció autoritzada i passen a ser emblema representatiu propi de cadascun dels estaments i corporacions urbanes. Cada ofici exhibirà una determinada dansa i organitzarà un determinat entremès o acte dramàtic, generalment en relació amb les habilitats pròpies de la seva activitat. I
I així, a través de la imatge espectacular, la societat expressava els seus lligams, manifestava la seva voluntat de fer via conjuntament i exhibia el seu poder i la seva importància urbana. Per això, aquests tipus de representacions eren, insisteixo, subvencionades per les altres públiques, no? Perquè la reputació i el prestigi d'un nucli urbà s'avaluava segons l'esplendor d'aquestes escenificacions, i no és estrany que de seguida sorgís una viva competència entre ciutats per veure qui feia la processó parnal o la de Corpus més lluïda. Així doncs, festa religiosa per als mans dels ciutadans són els municipis qui organitzen, promouen i subvencionen la jornada. En ser una festa urbana per excel·lència, deixarà el clos del temple i ocuparà la ciutat sencera, cosa que determina una estructuració especial particular per als actes dramàtics que conté, perquè el carrer es converteix en lloc d'encontre cerimonial de tota la ciutat i dibuixa una tipologia escènica itinerant, processional, lineal, perquè al seu llarg desfilen tant els espectadors com els actors. Les processons de Corpus i de Santa Tecla, amb tots els seus components, es van escolant pels carrers de la ciutat, transiten enmig de l'audiència amb els elements espectaculars característics i ho fan o bé a peu o bé en carros convertits en escenari, són les cèl·lules roques, carretes o carruatges, els Pagenwagen en anglès, o els Wagenspel en neerlandès, el Chariot de Roque en italià. Anaven proveïts de decorats que identificaven un entremès o una representació i al seu damunt es mostrava una dramatització sencera o parcial de certs passatges religiosos, amb la combinació de personatges inanimats, de figures, i actors mims de carn i ossos que normalment anaven acompanyats de cant coral. Estem parlant de l'edat mitjana. Després, a partir del Renaixement, comencen a desenvolupar-se textos dramàtics més complexos. El cas de València, encara avui en dia, les roques, no? Aquesta era la roca del Paradís, amb l'excursió d'Adam i Eva, que després ha desenvolupat, al segle XVI va desenvolupar una peça teatral de gran interès que encara es representa d'una manera sumària. No? Progressivament també es desenvolupen autèntiques escenificacions dialogades, cosa que obligarà a disposar cadafals fixos al llarg de l'itinerari processional, en les places, en les creueres o en els llocs més espaiosos per acollir el major nombre d'espectadors, o bé es procedia a aturar el gran carruatge en aquests punts crucials per executar la representació. Els actuants desenvoluparien d'entre més una part del drama utilitzant el terra de la plaça o el carrer. No? El seguit, aquí, per exemple, tenim els representants del misteri de la Mira de València. El seguici era amanit amb els entremesos religiosos de peu o sobre rodes que solien situar-se a la part central de la processó i que abraçaven tot el ventall de la història cristiana, de la creació del món al judici final, passant per les aventures i desventures dels herois cristians, els sants, amb les seues peripècies, miracles, martiris, perquè s'erigien en un model de comportament i en ideal de perfecció. La roca de la ruïna de Santa Tecla, documentada el 1424, segurament oferia en imatges el seu martiri entre lleons, com està estudiant Jordi Bertran en la seva tesi, que cada vegada avança amb més velocitat i que doncs està en procés de finalització. Precisament, una de les representacions més antigues entre les documentades i que major pervivència ha tingut, és la que escenifica el combat de l'arcàngel Sant Miquel al front dels seus horts celestials contra els àngels rebels capitanejats per Lucifer i que acaben precipitats a l'abisme. Aquesta és una il·lustració d'un manuscrit occità, taula del casament dels àngels, o sigui, la caiguda dels àngels que dieus gitec del cel en la verda de son poder. Bé, en tot cas, és una acció, és la batalla celeste, que precedia a la creació de l'home i que establia d'antuvi la separació de les forces del bé i les forces del mal. És l'anomenada angelomàquia, representació coneguda, per exemple, al Corpus barceloní, els entremesos de la ciutat representant paradís i infern amb la batalla de Sant Miquel i dels àngels, de Lucifer i seus sequaces. Ja el 1424
23, no? I que és un tipus de representació o combat angèlic que es va difondre a altres ciutats catalanes al llarg del segle XV. També va fer cap a l'antic regne de Nàpols, quan va passar al domini d'Alfonso el Magnànim, i com veiem en aquest tarro del Corpus que encapçava la processó de Campobasso, que és una població justament entre Campània i la Pulla, és un carruatge que sintetitza l'escena. A sota, la boca infernal, l'àngel de Déu al capdamunt amb l'espasa desempeinada, el cadiral de l'àngel rebel capgirat i la cadena amb què romandrà lligat Lucifer eternament. L'estructura relliga els elements definitoris mentre que evidencia les ales diabòliques que es documenten sovint en les nostres processons patronals o de Corpus. Fixeu-vos la semblança en la pintura catalana quatrecentista i l'enginy que ha perviscut a l'antic regne de Nàpols i qui sap si inspirat en les roques que circulaven pels carrers de les nostres ciutats. Amb les seves lògiques transformacions, el combat subsisteix en els balls de diables del Penedès, sent el més arcaic del de Sant Quintí de Mediona, on un únic àngel, i per a major humiliació encarnat per un nen, s'enfronta i vens a tota una colla de ferotges diabòlics. I també és clar les festes de Santa Tecla de Tarragona. A la documentació tarragonina, com ha estudiat Jordi Bertran, ja a la dècada de 1380 es documenten les màscares i ales d'àngels i el cap i ales de diable que s'usaven per a aquestes processons, tant de Corpus com la de Santa Tecla. La pervivència més original d'aquella angelomàquia primigènia es troba al Patum de Berga, una de les més autèntiques mostres de l'espectacle processional que ha conservat gairebé tan sols les comparses profanes del seguici de Corpus. No? L'única seqüència d'argument religiós és el Ball de les Masses, que és una estilització coreogràfica de l'antic entremés sobre la batalla angèlica. El nom Masses fa referència als instruments de foc que porten els dimonis, aquestes llargues asses coronades per una espècie de tambor ple de pedres, no? Que van ressonant contínuament mentre que al cim doncs, es disposen les carretilles que van espurnejant durant l'evolució de la dansa fins que esclata el moment en què el personatge que ostenta la massa cau a terra i llavors Sant Miquel i un altre àngel, tots els nens, els hi posen el peu sobre, en senyal de victòria. Cal situar, doncs, en aquesta representació originàriament de tema religiós el punt d'arrencada dels múltiples balls de diables que poblen les terres catalanes ruixant de foc, petats i carretilles, espectacles que també van creuar l'Atlàntic al segle XVI i allà s'han desenvolupat amb creatives reinterpretacions. A banda de l'angelomàquia, la lluita entre àngels i diables, hi ha altres combats duals entre bé i mal que se significaren a la processó de Corpus i a la tarragonina de Santa Tecla. A començar per la psicomàquia, el combat entre vicis i virtuts, amb una primera documentació en la coronació de Ferran d'Antequera a Saragossa el 1414 i que haguessin pogut destilar en guisa de pecats capitals contra àngels o virtuts, pugna de la que la Moma de València en seria una romanana, és un home vestit de dama, tot d'impolut blanc, amb la cara velada, que incorpora la virtut per excel·lència, baquetejada per set momos o vicis capitals amb màscares negres i barrets virrets. Qui sap si sa dama dels cossiers de Mallorca, també un homo amb faldetes vestit de blanc, evocava una lluita, o evoca una lluita semblant, amb sis balladors que l'envolten i un demoniot al qual aterra. A Tarragona aquesta dansa s'ha recuperat com a dansa dels cossis i que el Jordi Bertran també té una teoria, espero que pugui exposar properament. Altres romanalles serien els pecados de dansantes del Corpus de Camunyes, que combina amb la dansa popularment coneguda com Tejer el Cordón, que representa el triomf de la gràcia sobre el pecat. A Tarragona també hi ha referències a vicis i virtuts, i modernament s'ha recreat la comparsa dels set pecats capitals que evoca aquest combat. Un altre entremés de combat característic és el joc dels cavallets, és a dir, aquests cavalls contrafets, el costellam dels quals es compon d'un cap equí pintat en esquelet de fusta, de canyís, farcit de borra i cotó i cobert amb pells i faldes que amagaven les cames del portador. Una fisonomia
els orígens de la qual cal buscar-la en certs rituals xamànics de fertilitat, usuals a l'antiga Pèrsia i Àsia Central, d'on derivarien els Quraix o farats argut islàmics, cavalls postissos que van passar a Europa per mediació de l'Andalús. Té la seva gràcia que, per tal de representar l'atàvic combat contra els àrabs, els cristians adoptessin un joc islàmic. Doncs bé, el ball dels cavallets, inserit en una fastuosa desfilada, consisteix en una batalla de ficció entre cristians i musulmans, que en aquella època ja eren turcs. Bertran documenta ja els cavallets tarragonins en l'entrada de Sibila de Fortià, el 1383, per als quals es requerien cascabells, cabals de cascabells, per fer-lo sonar. Més endavant ja figura com un joc de la confraria de pagesos i recers, i arribarien a ser al segle XVII 16 personatges a peu, serien els turcs, i 8 a cavall, els cristians. Eren cavalls contrafets, cavalls cotoners, que anaven proveïts de tota mena de reus, que s'enfrontaven al gran turc i la seva tropa. A Barcelona, per exemple, el segle XV, s'integraven en la representació del martiri de Sant Sebastià. I a l'entrada del Fons el Magnànim a Nàpols, el 1443, una de les representacions amb què van rebre els mercaders catalans que vivien a la ciutat, doncs va ser un joc de cavallets, una representació de combat de cavallets, de cavalls, cotoners. El cronista sicilià Antonio Beccadelli, que no, sempre no l'havia vist mai, ho descriu, i això ens afavoreix, perquè clar, quan un no coneix una cosa, la descriu amb tot detall, quan un ja la coneix amb una línia i ens deixa inaltres, no? Llavors diu, per exemple, com els mercaders o com els catalans traïen certa manera de cavalls o traeixos, que en tot pareixien ser vivos i verdaderos, por cima cubiertos de certa manera de cobertura. És la traducció castellana de l'original llatí que va fer Juan de Molina al segle XVI. I ho venia encima de cada cavall un mancebo con ropas largas de estado hasta en tierra y era el artificio tal que moviéndose por sus propios pies los mancebos que ellos venían, parecía que los mismos caballos arremetían y se tornaban a coger y hacían todo el ejercicio que suele hacer un caballero con un gentil caballo. Venían al encuentro de estos un gran escuadrón de turcos a pie, armados y arrollados al modo de Persia y de Siria, con cierta forma de alafanjas. Movíanse a manera de gente que danza. La baila y el son, por la misma orden, se iba más encendiendo hasta que venían a parar a entrabar batalla los unos contra los otros. Esta pelea duraba un rato, como entre moros y cristianos, hasta que ya los turcos, poco a poco, iban postrándose vencidos. Una de las primeras descripciones detallades d'un d'aquests combats de turcs i cavallets. La descripció, lògicament, ens fa pensar immediatament en una de les comparses més cèlebres de la Facundo de Berga, el ball de turcs i cavallets, que evolucionen dos cercles concèntrics, girant en sentit contrari, i colpejant les espases dels turcs que van a peu amb els broquers que sostenen els cavallers cristians. Els dos grups tenen un nombre de 4 cadascú. Les figures de cavalls postissos la trobem en moltes altres festivitats hispàniques i europees, des del Corpus de València fins als cavallers, cavallins i cotonines de Catalunya i des de Balears, País Valencià, els saldicos i sanals aïn bascos, els cavalls fufos i fuscos canaris, passant pel ponent de Tesenat, la llengua d'Oc, el xaval Jupon de Castel, la Picardia, el Brière Röspe de Rottweil, Alemanya, o els xinxins de Limesson, del Limesson de Mons, a Bèlgica. És una de les representacions més entranyables on els cavallets combaten el drac, custodiat per homes salvatges. No? Bé, de les famoses bèsties i dracs, que és realment aquest tipus de seguicis, ja en va parlar el Jordi Bertran, i que a més doncs, està treballant-hi amb molt més detall, tant en la relació a la festa de Santa Tecla com en relació a la festa de Corpus, a Tarragona, que és una tesi de llarg recorregut, és allò que diuen els francesos, una tesi d'etat, perquè és la culminació de tota una vida d'investigació. I penso que ja n'hi ha prou per avui, i doncs, si teniu alguna cosa que demanar o que preguntar, doncs ens ho fem ara, no?
Bé, se'ns han dit moltes i moltíssimes coses. No sé si que se'ns ha fet les 8 ja, però crec que hem de donar un temps en el qual, si algú vol fer alguna pregunta, algun aclariment, demanar algun aclariment, algun dels quatre, els quatre en general. Si no n'hi ha cap, ja en tinc algunes aquí que he anat apuntant. Però si primer hi ha algú... Jo, si m'ho permeteu, doncs començaré amb la doctora Francesca, que ha parlat i d'una manera claríssima què significa una celebració de cívica, és a dir, un patronatge cívic, i l'hem referit a Santa Tecla en els seus orígens. Jo, vostè dic que era tarragonina, i per tant deu conèixer la vida de la nostra ciutat, i per tant jo me pregunto si encara avui podem dir que la ciutat té com a protectora, com a patrona cívica d'aquesta protecció cívica Santa Tecla, o potser això, almenys els que vivim una mica de dintre, doncs, tota la religiositat i el que significa, podríem dir que ha passat que passem d'aquí i que Santa Tecla ha quedat més en una festa festiva, i Sant Magí, doncs aquests elements més de protecció de la ciutat i de la seva religiositat, no sé com ho veus. A veure, jo potser has de fer un aclariment. Jo m'he reconegut tarragonina, però no tarragonina de la ciutat de Tarragona. Jo soc de Vilallonga, perdoneu. És aquí mateix, però allà nosaltres tenim a Sant Martí i a Sant Antoni i Sant Serem, que són uns altres protagonistes. A veure, jo diria que, d'acord amb el que l'Adolfa ha plantejat, esclar, nosaltres parlem de, o jo he parlat de l'edat mitjana, i naturalment d'un context que no és exactament equiparable al present. I crec que per això el que he dit fa una mica de contrapunt. Sí, la societat de l'edat mitjana és una societat que, encara que oficialment tothom era cristià, sabem que hi havia gent cínica, que aquí era el que ho era, però que vaja, evidentment no es ponien els patrons i els protocols. Però en tot cas era una societat cristiana i per tant tot estava molt ben ordenat des d'aquesta perspectiva. Jo he presentat Santa Tecla en aquell moment. I en aquell moment és claríssim que quan hi ha un problema, de la mateixa manera que això es pot aplicar, com he dit, al cas de Sant Martí i Arenyoles o de Santa Eulàlia de Barcelona, quan hi ha un problema col·lectiu d'una malaltia, per exemple, com ara estem experimentant un món sencer, l'única interlocutora és la santa cívica per excel·lència, és la que s'ha anat definint com l'aliada espiritual, però també material, d'aquells que viuen en una ciutat. Però això no té equivalència en aquest moment. És a dir, avui no anem a Santa Tecla, o la multitud de gent que viu a Tarragona no va a Santa Tecla per evitar contagiar-se, sinó que va a la farmàcia o a l'hospital. No és només una qüestió de sensibilitat i d'espiritualitat, o de crisi d'espiritualitat. També els paràmetres en els que es movia la gent medieval i els que ens movem nosaltres, avui en dia són molt diferents, coneixem coses que aleshores no es coneixien. I per tant hi havia uns recursos, eren uns recursos que no es podien variar des del món més regular, perquè els egipcis, els romans, els grecs, també funcionen de la mateixa manera. Els rituals que es fan en un santuari, per exemple, romà, grec o egipci, són els mateixos, és a dir, el patró acudirà per la imposició i mentre es dorms, I això passa de tot una vida, però ara no pensem que les coses funcionen així, o en tot cas una majoria de gent. Crec que seria la resposta. Algú té alguna pregunta? Sí. Sento com parlen, ara sento bastant jo. En relació amb el tema del patronatge, del patronatge cívic,
que s'està comentant, quasi també en l'obligació de treure a relluir la figura de Sant Fructuós, no? Perquè parlen de patrocini cívic i parlen de Tarragona, el patró històric és Fructuós. I en relació amb això, per vincular-ho amb la figura de Tecla, a mi em sembla molt interessant i que no és gens casual, i una mica volia preguntar-nos doncs, l'opinió, no?, que tenen al respecte, que quan es fa l'entrada solemne de la relíquia del braç a Tarragona, el primer estadi, no?, la primera estàtio d'aquesta relíquia dintre de la catedral és l'altar de Sant Fructuós. És a dir, m'agradaria saber, no?, quina és l'opinió que tenen al respecte. És com una mostra de referència? És potser perquè era el titular de l'edifici catedralici en aquell moment? Perquè és un reconeixement al patró, no?, el patronatge cívic històric de la ciutat de Tarragona? No sé, m'agradaria saber què pensa. Gràcies, doctora. I intervenir. Jo crec que s'hauria d'abordar seriosament la crítica del text que tots donem com el text, que és el de l'entrada de Santa Tecla, perquè allò és una mistificació. I per tant s'hauria de fer una anàlisi del text des de la perspectiva del que és la crítica textual moderna. I, per tant, l'ús de l'estació va poder ser, però igual no va ser. És a dir, aquest era la primera. I després tenim una segona qüestió. No tots els patronatges tenen una durada total, és a dir, a Barcelona, Santa Eulàlia hi ha un moment que és substituïda per la base del Mercè. I això també respon a un canvi de mentalitat col·lectiva. Santa Eulàlia segueix estant a la catedral, al seu sepulcre, hi ha els rituals, etcètera, etcètera, però des del punt de vista de l'assistència que han donat els barcelonins, hi ha un moment que és la Mercè, la mare de la Mercè, i la pateixo. Des del punt de vista de la mentalitat funciona molt bé aquest canvi. Per tant, també ho hem de tenir present quan estudiem els cultes cívics, entenc jo, eh? És la substitució. No puc estar més d'acord. De fet, la documentació sembla que durant els segles hi ha com una coexistència, no?, o com una dualitat de patrocinis, Fructuós i Tecla apareixen mencionats com a, no?, les festivitats solemnes de l'Església de Tarragona durant tota l'edat mitjana, i hi arriba un punt en què Tecla efectivament substitueix, no?, aquest patró tan antic. Vull dir que no puc estar... Jo no sé, no vull monopolitzar la intervenció. Jo no sé a vegades com acaba de funcionar això, però tinc la impressió, quan poses en dansa, no només el culte cívic per excel·lència, sinó alguns altres que havíem estat per allà l'entorn, que hi ha moments també és una qüestió de monopoli. Per exemple, l'Àngel Custodi, funcionen les diferents ciutats que tenen patró, que tenen Sant Patró, és el que vol imposar el Consell Municipal. I jo crec que és una qüestió de... és poder, al final és poder. És a dir, si la culte de Sant Narcís de Girona, la ministra de l'Església, els representants del govern, diríem, els representants del Consell Cívic, el que proposen és que l'Àngel Custodi. Amb alguns els hi surt més bé, amb altres els hi surt més malament. Però sembla això, que hi ha un moment que és una qüestió de competència, de control d'una cosa que en aquell moment té incidència en la societat. I aquests mecanismes han funcionat al llarg de tota la història. Una qüestió que ha plantejat el perquè a l'Àliga del Braç va anar directament a l'altar de Sant Fructuós. Jo no negaré el binomi Fructuós-Tecla. Ara crec que hauríem de tenir en compte el lògic és que a la nau central, en el presbiteri, pues, hauria sigut allà una determinada cerimònia. Però és que no la podíem fer perquè en aquests moments s'està fent el segon cor i al fer-se el segon cor de la catedral, no l'actual, però un segon, era impossible tenir allí qualsevol representació festiva o litúrgica. I per això van anar, crec, és una opinió, cap a l'altar de Sant Fructuós, cosa que em sembla molt bé ratificar aquest binomi, aquest arquebisbe, del qual tenim ja la primera opinió.
París el 1959. No? Però crec que també va influir aquest fet, diríem, de construcció material del segon cor, que no s'hi permetia el que hauria de ser, que dintre la nau central o dintre el presbiteri hi hagués hagut allà una determinada celebració. Perquè aquell porta una verruga i la repinteixen perquè quedes més bonic. Home, no.
béns patrimonials, són museus vius. I per tant, és una cosa que pot tocar. I en tot cas, se pot restaurar o se pot retendre amb aquest esperit que mantenim aquesta fidelitat de memòria. És que el valor que s'ha introduït és que el segle XIX ha considerat el patrimoni. És a dir, el patrimoni, no hi ha debat sobre el patrimoni al segle XVI o al segle XVII, però el XIX sí, és un concepte que s'introdueix i, per tant, el patrimoni del respecte del que és el patrimoni que hem heretat, i això val per un patrimoni més immaterial o per un patrimoni arquitectònic i artístic, però és una conquesta del segle XIX. Per tant, no podem bandejar aquest element. Forma part de la nostra cultura. Tot el que hem heretat és la mirada que hem projectat sobre allò que hem heretat al segle XIX. Per tant, és així, completament d'acord amb el del Congrés, completament d'acord. Sí, sí. Sí, home. De cara a vostès, no? Les representacions públiques de Setmana Santa, Corpus Christi, i de la Setmana Santa de Tabora, fins que arriba aquest moment de secularització, per no dir de profanització de l'element religiós, havien estat sempre motivades per actes de fer amb aquell sant, aquella santa, és a dir, que el substrat essencial tenia un element religiós. I aquí va la pregunta, val la pena mantenir, diríem, tots aquests espectacles, siguin de Santa Tecla, siguin del Corpus Christi, quan realment veiem que la societat s'ha deslligat de la seva vivència religiosa? Jo ficaré un exemple, per no que personalitzi, i dic de vegades, no vull sortir a la possessió del Corpus Christi perquè jo m'implica a mi una mena de desacralització de l'Eucaristia, perquè passo per la plaça del fòrum, on està bevent una cervesa, l'altre tal, és a dir que des que som a la terra tots tenim i compartim virtuts i defectes. Ara bé, ha arribat un moment que sembla ser que hem de recollir de la història tots aquests entremesos, processons i tal, deslligats de la vivència religiosa, perquè certament és així. I llavors jo, des de la meva perspectiva, com el que havia dit el sacerdot, jo pronuncio ja a sortir a la processó. Perquè certament, qui acompanya, perquè abans, totes les imatges que vostè ha posat aquí, es veu el seguici, des del seguici oficial, d'autoritats eclesiàstiques, civils, comparses i tal, i també del poble. És a dir, el poble s'ha de continuar a prop d'això. Si ara el poble, diríem, està allunyat del que és el sentit del Corpus Christi o de Santa Tecla i encara fiquem més parafernàlia teatral, què? Encara que ho sigui perdent un cançó. Encara que ho sigui perdent un cançó. Des de Trento, s'han anat fent escabetxina de tots aquests elements que són els que relligaven a la comunitat. Si vostè prefereix quedar a Salamanca... No, jo crec que sí, però no hi ha una altra comunitat que es crea amb aquestes processos. Però són unes comunitats laiques o secularitzades que apropiar... Però no ha de ser tan radical en el sentit de considerar que els que anaven a la processó i formaven part de la processó al segle XV anaven a aquest esperit, en absolut, i ho dic, i anaven com a era una manera de visualitzar-se socialment i els símbols. No vull dir que no sé si que tots fossin sants i santes. No, ja, però és que nosaltres pensem que el perfil del que assisteix a una processó respon a uns protocols, diríem, o a un legalit, amb uns estàndards de creença religiosa, i no. El tema de la qüestió de l'altre és potser fer pedagogia i explicar una mica com anaven els temes, perquè la documentació ens dona elements per projectar-hi. Per exemple, a Santa Maria de Cervera, la processó que s'organitza, que a més hi ha
documentació àmpliament coneguda, un pintura d'estil de voltant de sobre, la famosa creu de Sant Nicolau. Aquella creu de Sant Nicolau s'encarrega a Barcelona amb la condició que pesi més que la creu de Santa Maria, que és l'altra confraria rival de l'indret. Per què? Perquè això donarà capacitat als que són confrades de Sant Nicolau de poder anar davant una processó. I quan els diuen que no, que l'altre és més antic, doncs gran trifulca. Però al final era una exhibició social, la processó. Llavors, el problema a vegades és potser entendre que la processó és una cosa de sentiment religiós exclusivament. No ho és, no ho és, ni ho era tampoc. No, i ho era. Però la meva pregunta és aquesta, és a dir... Jo no seria partidari d'eliminar, perquè... No, jo no he de eliminar, de no. Jo ara m'atiro de pedres a la gran teulada. Jo, per exemple, he estat en contacte per diversos motius amb el que són les professors de Santa Santa d'Andalusia. O sigui, Sevilla, Sevilla, no. I vostè sap molt bé la vibració que hi ha. I ara ens estava al Cristo del Gran Poder, que no es podia passar als carrers. Allà, no dic que el 90% no són creients i tal i qual, però que realment hi ha una vibració de tot això, una vibració. I en aquesta vibració entren creients i no creients que seran per motius és que amb els que he parlat d'allà, de Sevilla i de Tamara, fan una tasca molt important als conciliaris. Tasca no només religiosa, educació, tasca cultural, sinó també social, que estan implicats. I per tant, jo des de la meva perspectiva justifico clarament que allò s'ha de mantenir. Ara, si realment en aquesta ciutat o en una altra queda tot reduït amb una expressió folclòrica al marge dels que... Però jo crec que això no ha de ser radical. I jo perquè jo em dic que això no ho podem molt per sempre. Hi ha una qüestió que no vol el patrimoni o l'espiritualitat. L'espiritualitat no necessàriament vol dir ser creient. L'espiritualitat es pot experimentar, no sent creient, ser agnòstic. I penso que el dret a l'espiritualitat des del gnosticisme és perfectament legítim. I l'emoció existeix. I una de les emocions personals més brutals que he tingut a la meva vida és un ofici de tenebres amb una capella a Bàstia, a Còrsega, amb la polifonia corsa i amb un ritual a comprar cantant de la fidelitat de mi. Una de les experiències espirituals més brutals que he tingut. I un no pot dir cap problema, no ho creiem, sóc agnòstic. I és la meva relació. I penso que aquest món, allò que se li diu la plaça dels gentils, que això s'ha de reivindicar des de l'Església. La plaça dels gentils, allà amb els gentils i els que no són creients. Tenim dret a experimentar, a fer cases, sí, però si es desapareixen aquestes coses que farem. Anem a la paraula un moment que anem a parlar que és el Fito perquè és el més jove i tanqui aquest acte perquè doncs són i vint ja i anem a la paraula al Fito que és l'antropologia. Seguint amb el que deia la Francesca Espanyol en les diferents entrevistes que ha realitzat la Setmana Santa passa precisament això. Hi ha molta gent, molts voltants que es defineixen en això que dèiem ara no creients, però que sí que hi troben en el fet d'escoltar el pas espatlles, per exemple, una certa relació mística. Hi ha diferents elements que s'hi juguen, s'hi juga el pes que cau sobre les espatlles, s'hi juga la foscor, la suor, l'esposa al costat dels amics, aquell retoc de timbals, les espelmes, vull dir, això ho he dit per ell, vull dir que no hi creuen, però es dona la sensació aquí sota de certa comunicació amb la transcendència i no té per què necessàriament ser la catòlica. Hi ha algun misticisme que es diu aquí i jo penso que això no es pot arrebatar. Que té tot un sentit. S'ha de seguir respectant la teologia que és això volatilitzat, escèptic i fora de l'embrió històric que el món generat.
Bé, agraïm l'aportació dels quatre ponents d'avui. Demano disculpes al doctorat Adolf, perquè hi fico, i les seves paraules. I doncs agraïm a tots quatre les seves aportacions, que han sigut molt interessants i molt enriquidores. Ens retrobem, aquells que pugueu, i jo us vine al seminari, al Centre de la Ponència Seminari, també a les 5, doncs per a la música de Santa Tecla, i després a les 8 del vespre, al mateix seminari, doncs per l'espectacle poètic El camí de Santa Tecla. Gràcies a tots.